Bona tarda a tothom. Gràcies per venir a aquesta nova sessió del Consell de Barri de la Bona Nova. Em presento, soc Joan Manel del Llano, conseller de districte de Sarrià-Sant Gervasi. M'acompanyen a la meva dreta el Salvador Albuixec, el vicepresident del Consell de Barri, a la meva esquerra la Inés Garriga, m'adjunta el regidor, i a la meva, encara més a l'esquerra, el Josep Jurado, cap del Departament de Gestió de Residus de l'Ajuntament de Barcelona, de l'Àrea de Medi Ambient i Serveis Urbans, de l'Ecologia Urbana. I bé, avui hi havia, fins ara portava els temes de Sarrià doncs la consellera Raquel Prado, que per motius personals i professionals ens s'ha vist necessitada de deixar el càrrec, i per tant des d'aquí li estem agraïts per la feina feta durant aquests mesos i esperem que a partir d'ara aquesta nova etapa que enceta doncs tingui tots els èxits que li desitgem tots els èxits possibles. Bé, avui, com suposo que deveu haver vist, hi ha un ordre al dia del Consell de Barri una mica llarg, una mica dens, també. Tenim com a primer punt una informació d'un nou punt verd que es vol instal·lar als Jardins de les Tres Torres, ens l'explicarà el Josep Jurado. També tenim el Pla de Mobilitat del Districte, una explicació del procés que tenim previst encetar en els propers dies de la Superilla, un procés de debat que volem que sigui llarg i amb la màxima profunditat possible, amb el màxim diàleg. També tenim el projecte de la plaça Ferran Casablanques, explicació de la previsió de les millores que s'hi faran, un estat de les obres del carrer Castanyer, una explicació sobre la línia 9 de metro, exposicions que ens faran el Joan Sancho, el president de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi i la Bona Nova, pel que fa a la línia 9, i pel que fa a les obres del carrer Castanyer, el Salvador Albuixec farà les explicacions oportunes. I al final un punt de pregs i preguntes, que és el que respondrem amb els fulls que ens fareu, que us han repartit, i que deixem fins a 3:15 per fer recepció d'aquestes preguntes per poder endreçar de la millor manera el desenvolupament d'aquesta sessió. Bé, com és un ordre del dia llarg, us demanem en les intervencions que s'obrin la màxima síntesi i concreció perquè sigui el més àgil possible i sigui també una sessió profitosa. I bé, dit això, el Salvador farà de la moderació de les intervencions, i bé, ja no m'allargo més i passaria la paraula al Josep Jurado. Bona tarda. Bueno, us presentem el projecte d'implantació d'aquest nou punt verd de barri al districte de Sarrià. De fet, la ubicació d'aquest punt verd de barri és als Jardins de les Tres Torres, que està ubicat amb el barri de Sant Gervasi Galbany. Independentment d'això, és una ubicació que és molt propera tant al barri de Sant Gervasi Bonanova, que és l'objecte d'aquest Consell, i també molt proper al barri de les Tres Torres. I a partir d'aquí nosaltres venim amb aquest Consell i anirem als altres dos a explicar què és el punt verd de barri i les seves característiques principals. Concretament, aquest de Jardins de les Tres Torres està ubicat amb el carrer Ganduixer, xamfrà amb el carrer Vila de Rufat, en el que seria aquest vèrtex dels Jardins de les Tres Torres. Això és carrer Ganduixer i Vila de Rufat. Bueno, de fet, punt verd de barri, aquí tenim una imatge del que serien els nostres punts verds de barri estàndard de la ciutat, i és una instal·lació
d'unes dimensions reduïdes que fan com a centre de recepció i classificació de residus particulars. No es poden llançar, no es poden aportar residus comercials ni industrials i s'aporten, els ciutadans aporten tots aquests residus que no es poden llançar als contenidors de recollida domiciliària. Són aquestes instal·lacions fixes dins de la trama urbana i que reparteixen per els diferents barris. És un servei gratuït i té un horari de dilluns a dissabte, en matí i tarda. Quins residus poden aportar els ciutadans? Porten residus reutilitzables, que seria tones, roba, calçat, reciclables i residus especials. És tot això que no es pot llançar als contenidors de recollida domiciliària. No s'admeten ni residus voluminosos, ni matèria orgànica, restes de menjar, ni residus sanitaris, ni residus de construcció, ni restes de poda i jardineria, ni residus industrials ni perillosos, ni residus comercials, ni residus tòxics. Tots aquests residus no poden anar al punt verd de barri. En general, aquests residus han d'anar a un punt verd de zona, excepte... però els de barri no s'admeten aquest tipus de residu. Actualment tenim 23 punts verds de barri i en aquest mandat hi ha la previsió d'implantar 5 punts verds de barri nous. Tots estan ja en procés de projecte bàsic i d'inici d'obres, alguns ja han iniciat les obres. Hi ha un al districte de Sants, el del Mercat de Sant Antoni es va inaugurar ara el dia 23 de maig amb la inauguració del mercat. Hi ha un previst al districte de Gràcia, una Horta Guinardó i aquest de Sarrià-Sant Gervasi. Bueno, la distribució no es veu massa bé, però la distribució actual dels punts verds són aquests 23 que estàvem parlant, que estan distribuïts en la major part de barris de la ciutat, en el que seria qualsevol model de punt verd. Vull dir, de punts verds tenim punts verds de zona, que són aquests grans que estan al voltant de les rondes, que aquests sí que permeten l'entrada de residus per part de comerços i petits industrials, a part dels ciutadans. Després tenim els punts verds de barri, que són aquests que estem parlant, i els punts verds mòbils, que són camions que paren en diversos dies, en matí o tarda, en diferents horaris, que ja estan senyalitzats. El districte de Sarrià, en aquest moment, només té un punt verd de barri, que és el de Vallvidrera. I després té 8 parades de punts verds mòbils. Per tant, quan vam analitzar a inici de mandat les necessitats d'implantació de punts verds de barri, evidentment Sarrià era un dels que tenia més dèficit en aquest tipus d'instal·lació. Aquí hi ha uns exemples per veure com s'integra un punt verd de barri en diferents ubicacions. Aquest és el de les Corts, el carrer Marquès de Sentmenat. Aquest és el punt verd de barri de la Nova Esquerra de l'Eixample, que també està en els Jardins de Montserrat. Aquest és el d'Horta Carmel, que està a sobre de la llosa de la ronda, perdó, del túnel de la Rovira. En fi, són diverses ubicacions, però més o menys tots són iguals. Els sistemes de recollida, bé, nosaltres en els punts verds recollim aquests residus que hem comentat abans i tenim diverses, en funció del tipus de residu, diferents elements de contenització. Ja poden ser gàbies, ja poden ser caixes, etc. El transport, vull dir, aquests residus que es porten als punts verds de barri, ve un camió mitjà d'aquest tipus que, evidentment, retira el residu. La recollida es realitza durant l'horari d'obertura del punt verd. No es fa ni per la nit, ni de matinada, per tant, dins del mateix horari d'obertura, que és un horari ja d'utilització del servei normal, doncs s'aprofita per fer el buidat d'aquestes fraccions. Característiques, això és important, són instal·lacions netes,
Els residus es dipositen en contenidors específics, cada residu en el seu lloc. Són instal·lacions segures, perquè són residus de procedència domèstica i no industrial ni comercial, i s'emmagatzemen en petites quantitats i no produeixen olors, val? No s'admeten residus orgànics. No produïm soroll, val? No hi ha maquinària, els contenidors plens es canvien per buits amb les vegades que siguin necessàries, també molt important són centres d'informació ambiental per a la ciutadania en general, per resoldre totes les dubtes que puguin tenir els ciutadans sobre la gestió dels residus en general. Quins beneficis té la utilització del punt verd de barri pels ciutadans i pel medi ambient? Pels ciutadans, evidentment, contribueixen a mantenir net el barri, perquè tots aquests residus que, si la gent no ho porta a un punt verd de zona, doncs ja veiem que moltes vegades ho deixa al costat del contenidor si no té a prop una instal·lació d'aquest tipus, i per tant això apropa, facilita al ciutadà perquè pugui aportar aquests petits electrodomèstics, aquests RAEs o aquestes pintures o la roba, etc. Vale? Per tant, facilita als veïns un lloc proper on depositar aquest residu. És un punt de trobada i en aquest cas hi ha un servei que fomenta la reutilització dels llibres, que és el racó del llibre, és un servei gratuït i aquí la gent pot deixar llibres i agafar llibres gratuïtament. Val? I, bueno, i és un referent en temes de prevenció i de conscienciació en temes mediambientals. També permet una bonificació en la taxa metropolitana de tractament de residus. Ara, justament, ara fa poc hem pagat la TMTR, que moltes persones paguen a través del rebut de l'aigua, o es pot pagar independentment, però en general es paga a través del rebut de l'aigua. Aleshores, quan comenceu a utilitzar el punt verd, simplement heu de portar una fotocòpia del rebut de l'aigua i en aquell moment us donen una targeta ja d'usuari de punt verd, i cada vegada que utilitzeu el punt verd i es comença a descomptar, fins a un 14%, em sembla, de la taxa de tractament de residus que gestiona l'àrea metropolitana. Per tant, també hi ha un benefici econòmic, no? Que és interessant. També és el que comentaven respecte a finalitats pedagògiques i educatives. Per exemple, en els punts verds, durant l'any passat van fer 17 activitats amb 279 escolars que van anar als punts verds de barri a veure com es separen els residus i a fomentar aquesta llavor de consciència ambiental també a les escoles. I bueno, ja finalment, bueno, evidentment, contribueix a millorar el procés de reciclatge, disminuïm la quantitat de residus que van a l'abocador, reduïm la contaminació ambiental, facilita l'estalvi de recursos i de matèries primeres i ajudem a preservar el medi ambient. I, en fi, bàsicament això és un punt verd de barri. No sé si us sembla que si hi ha alguna consulta ara... Això vol dir que Lluís Arbolls, de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi, això vol dir que desapareixen els punts mòbils? No. No, aquesta és la pregunta. Sí, sí, no desapareixen els punts mòbils. Aquí n'hi ha punts mòbils setmanal. Sí, continuaran. Fins ara. Els 8 punts verds mòbils existents continuaran donant servei igual que fins ara. Gràcies. Mata, Xavier Segurandi. A veure, una. Jo he anat amb un punt mòbil i el que portava m'ho han pres abans que arribés al punt mòbil. Si gent que s'ha ofert, oye, tu dámelo, etc. Dos, els punts mòbils també es refereixen a la gent que obre els containers, com he vist aquest matí amb un pobre xicot que s'ha fet mal destrossant una peça de vàter per arrencar-li el tub en un contenidor al carrer Balmes i li ha anat una estella, etc. Sí, està bé tot això, però jo crec que el problema ve més, una mica més amunt. Modestament, és a dir, no pot ser que hi hagi gent buidant contenidors, desgraciadament, desgraciadament, però existeixen i es poden fer mal. De fet, el d'aquest dematí se n'ha fet. D'acord, gràcies.
No, no, estic d'acord amb vostè, però vull dir que això és una cosa que no, que no té res a veure amb la implantació del punt per de barri, vull dir, el que hi hagi gent recollint coses als contenidors, etc., pues és un tema que no és objecte d'aquesta presentació, és un tema més, és d'un altre tipus. Gràcies. Bé, moltes gràcies. El següent punt de l'ordre del dia és el pla de mobilitat del districte. El següent punt és potser el més extens del Consell de Barri i hem acordat amb el Salvador de fer aquest punt i el següent, el de l'explicació de la superilla junt, perquè d'alguna manera van entrellaçats, no? I tenen molta relació. Però per què expliquem el pla de mobilitat de districte, què és, quina intenció té, per què es fa, és una mica el que volem intentar explicar i obrir un debat posterior perquè entenem que la mobilitat és un dels principals problemes que té el districte per molts motius. Per començar, recordem que hi ha un pla de mobilitat urbana de ciutat 2013-2018. Es va aprovar a l'últim ple del mandat anterior amb un ampli consens polític i això, aquest document dibuixa una sèrie de línies, grans línies d'intervenció que segurament coneixeu pel que s'ha anat sortint als mitjans en aquests mesos i anys, que és el desplegament de la nova xarxa bus, el tema d'intentar doncs, desenvolupar els carrils bici, mantenir, millorar els temes de la càrrega i descàrrega, el tema també de les superilles, que aquí entenem que hi ha una certa por, però que volem encara d'una manera la més oberta possible perquè guanyem tots pel que fa al paisatge, no? i a l'entorn urbà en què ens movem diàriament. Com he dit, hi ha aquestes línies principals. Al districte tenim uns indicadors de mobilitat que són bastant diferents de la mitjana de la ciutat. Estem parlant que tenim un 33% de mobilitat en vehicle privat, quan a la resta de la ciutat és un 25%. Això és degut en part perquè tenim tota una sèrie de centres educatius a la part alta de la ciutat que ens generen molt trànsit d'arribada, però també tenim unes grans vies de pas que fan que molts vehicles travessin el districte. Llavors, això és un repte que tenim per millorar, és a dir, que intentar acostar-nos als estàndards de ciutat per tenir un districte més saludable. Llavors, en part, una gran part, quan vam entrar al govern, doncs vam creure que era convenient dibuixar un pla de mobilitat de districte per solucionar molts dels problemes que havíem detectat. Quin és el repte d'un pla de mobilitat de districte? Intentaré no allargar-me i deixar la introducció més concreta al David de l'empresa Doimo, que és qui farà l'explicació més en detall del pla de mobilitat, però una mica per introduir, dins d'un pla de mobilitat de districte tenim aquestes línies que es deriven del pla de mobilitat de ciutat, que són grans línies, són generals, però alhora en un districte el que tenim són les aportacions, les demandes de cadascú de vosaltres, que són molt concretes. I llavors, en un pla de mobilitat de districte tenim aquest repte de casar aquestes dues línies o aquestes dues visions, unes de genèriques i unes de concretes. Això ha suposat un esforç molt important des del punt de vista tècnic perquè és el primer pla de mobilitat del districte que es fa i no hi havia una metodologia definida i l'hem hagut de pensar. Això ha suposat, com he dit, un esforç tècnic important, però no només per aquest esforç de pensar una metodologia, sinó per casar aquestes dues visions concretes i genèriques del pla de mobilitat, perquè això el que ha suposat és
aglutinar tota la informació dels diferents entorns en què ens hem mogut, és a dir, les sessions participatives que vam fer pel Pla de Mobilitat, els consells de barri, audiències públiques, les aportacions, suggeriments que reben els tècnics des cada dia en els diferents mitjans, no? Electrònics, altres entorns. Tot això s'ha aglutinat, s'ha tingut en compte, però clar, tota aquesta informació en brut el que necessita és un processat, i això és el que s'ha fet durant aquests mesos, un esforç de síntesi, de compilació i posteriorment de síntesi que ens permeti tenir aquestes línies generals com a guia i alhora concretar una sèrie d'accions, però que no siguin tan concretes com les aportacions que es reben i que s'han tingut en compte, perquè en un pla de mobilitat el que es pretén és tenir un cert marge de maniobra de cara al futur, perquè els models de mobilitat de cadascú de nosaltres i la societat és canviant, i això genera nous reptes. I per tant, un pla de mobilitat de districte el que ens ha de servir és de dibuixar unes línies de futur que ens permetin dibuixar un escenari ideal, però que alhora tinguem suficientment capacitat de maniobra per les noves situacions en què ens enfrontem. El pla de mobilitat de districte també és útil perquè altres districtes de ciutat estan elaborant els seus plans de mobilitat i d'alguna manera ens han picat a la porta per també treballar en la mateixa línia i coordinadament. I alhora ens serveix ja també per començar a dibuixar prioritats pel mandat següent. Llavors, per tots aquests motius creiem que era útil començar a treballar un pla de mobilitat del districte, i no m'allargo més, passo la paraula al David, que us explicarà doncs el context més concret del districte, la situació del districte pel que fa a molts aspectes diferents, i posteriorment ja entrarà amb les actuacions més concretes de barri. Moltes gràcies. Tal com molt bé ens han introduït, el pla de mobilitat és un pla de mobilitat del districte. D'acord? I el pla model de districte ens té les reminiscències, o té l'origen, al pla model de la ciutat. Aleshores, el que nosaltres hem intentat és anar des del pla model de la ciutat fins a coses concretes del barri, del vostre barri. D'acord? Aleshores veureu que jo aniré cada vegada aprofundint una mica més fins a arribar a coses concretes que tenen data i tenen ja un calendari per fer-les. El primer que volia explicar-vos és que el que us deia, nosaltres, el nostre referent és el Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona, i el Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona tenia 8 línies estratègiques que nosaltres no tenim per què ser igual que les nostres. És a dir, el nostre districte no és igual que la resta de districtes, és a dir, no tenim els mateixos problemes ni les mateixes particularitats. Per tant, nosaltres hem agafat aquest inici i l'hem intentat aterrar dintre del districte. El Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona parla d'organitzar la trama urbana de la ciutat en superilles i fer altres mesures de pacificació. Nosaltres, al nostre districte, doncs ens hem quedat més amb les mesures de pacificació que amb les superilles, encara que sí que hi ha entorns en els quals el concepte de superilla és adient, i ara ens explicaran aquest concepte de superilla com es pot adaptar al districte, perquè no és el mateix una superilla al Poble Nou que una superilla a l'Eixample que una superilla a Ciutat Vella, perquè Ciutat Vella no té gaire sentit, m'enteneu? Doncs aquí també té un sentit diferent que el resta de la ciutat. En protecció de la xarxa ortogonal estem ja acabant, és a dir, aquest any s'acaba la xarxa ortogonal, però nosaltres hem d'anar un pas més enllà, és a dir, nosaltres no només ens podem quedar amb la xarxa ortogonal respecte al transport públic, sinó nosaltres hem de demanar doncs que el bus de barri arribi fins als equipaments més importants i que hi hagi un autobús que s'adapti més a la demanda pròpia del veí i del ciutadà que circula per dintre del districte. En quant a la xarxa de carrils bici, no és exactament igual. Sí que estem fent carrils bici, com coneixeu, s'estan fent diferents trams de carrils bici que venen de la ciutat, i nosaltres dintre del districte el que diem, sí, fem els carrils bici, però també fem alguns altres itineraris ciclables en els quals el ciclista pugui circular i que no tingui necessàriament un carril bici físicament, que ja sabeu els problemes que porta i els avantatges que també comporta. El tema de mantenir els nivells de trànsit, Barcelona es diu això, però nosaltres volem anar un pas més enllà. Nosaltres som un districte en els quals més del 50% del trànsit que ens passa ens està creuant. No són moviments del districte. Aleshores,
el nostre esforç, més que mantenir el nivell del trànsit, és que nosaltres volem filtrar el trànsit, volem que no hi hagi tant bypassos. Una característica important del districte és que hi ha molts bypassos, hi ha molts carrers en els quals els vehicles fan un atajo, entre cometes, i se'ns estan pirant per dintre dels nostres carrers més pacificats. Per tant, la nostra línia estratègica, com veurà més tard, ho estic avançant tot ja, la nostra línia estratègica és eliminar aquests bypassos, que ja s'estan fent coses, val? Doncs eliminar aquests bypassos. A complir els paràmetres normatius i l'agilitat ambiental, doncs aquí nosaltres des del nostre districte doncs poca cosa podem fer, podem ajudar a la ciutat, però veieu que aquesta línia estratègica no està molt pensada pel districte. Promocionar mesures d'inspiració positiva pels vehicles d'ocupació tampoc podem fer molt, ja veureu que nosaltres hem canviat aquest concepte. Revisar la regulació d'aparcament fora i dintre calçada, nosaltres també pensem que és adient dintre del districte, però afegir el tema de les motos. Les motos són un problema molt important al districte respecte a altres districtes de la ciutat, aleshores nosaltres ja veureu com farem una mica una apretada al tema de les motos. I el tema de l'eficiència de la càrrega i descàrrega, doncs aquí al districte nosaltres apostem per concentrar-la en dos aspectes. Primer, en la configuració dels punts de trencament de càrrega. Els punts de trencament de càrrega són aquells punts en els quals ja s'han fet diversos a la ciutat i són aquells en els quals les furgonetes van a deixar la càrrega i després es reparteixen en modes de transport més sostenible, com amb tricicles o bicicletes o un altre tipus de transport, perquè si no serà un problema. Això que ara més o menys s'aguanta, penseu que dintre d'un temps, al futur, el que ens dèiem abans, canviarà tot. El tema de l'e-commerce està creixent a una velocitat brutal i cada vegada hi ha més necessitat de repartir paquets, i aquesta és una tendència que hem d'intentar dintre del nostre futur és intentar incorporar-ho. I un altre punt del tema de la càrrega i descàrrega és el tema de les consignes, aquestes que veieu ja als supermercats cada vegada més, en els quals els grans operadors com Amazon o com Correos, tu ja no porten el paquet a casa, sinó tu no has d'anar a buscar-lo un punt. Vale? Vull dir, aquestes dues línies d'atac són les que intentarem que millorin el tema de la distribució de mercaderies. Per explicar-vos el pla, nosaltres el que hem intentat és fer una mica de relat, és a dir, explicar per què ens movem així dintre del districte, quines propostes es poden fer a nivell general i després quines propostes es fan a nivell particular. Penseu que el que caracteritza el districte de Sarrià-Sant Gervasi és que tots els barris són completament diferents. Vale? Inclús dintre del mateix barri hi ha sectors completament diferents, és a dir, dintre del vostre hi ha tres àmbits completament diferents, per sobre la Ronda, entre la Ronda i el Passeig de Bonanova i més avall. I són completament diferents, un és més eixample, l'altre és una ciutat jardí en la qual estan les escoles, estan els hospitals, i està tot una zona més d'equipaments i habitatges de planta baixa i grans i tal, i per sobre de la Ronda Litoral, que és un altre món, perquè està més petjat a la muntanya, poca accessibilitat, per tant, és la complexitat que té cadascun dels barris. El que més caracteritza el districte és que la mobilitat privada està 10 punts per sobre de la mitjana de la ciutat. I això és deguda a molts aspectes. Principalment és que una de les coses més importants és que, per exemple, metro no n'hi ha. Per exemple, no només que ens movem més en cotxe, que és veritat, el districte és molt més en cotxe, també perquè la renda per càpita és molt alta, hi ha molts cotxes per llar, és el districte que té més cotxes per llar, hi ha una sèrie de sinergies que ajuden a que la gent es mogui més en cotxe. Per tant, hem d'intentar ajudar a que la gent no es mogui tant en cotxe. Vale? Això és una mica la diferència entre Barcelona i Sarrià-Sant Gervasi. La diferència és repartiment modal. Fixeu-vos, transport públic 36 ciutat, 37 ciutat, 32 Sarrià, a peu 32, 29, privat 26, 36 i en bici 2,1, 1,5. Vale? És a dir, hem d'intentar una mica millorar els nostres paràmetres perquè s'assembli més a la ciutat, encara que no s'assemblaran mai, perquè no tenim la mateixa oferta de transport públic, per exemple. Necessitem esforçar tota la xarxa ortogonal, no és una xarxa de capacitat. I sense la línia 9, realment, no podrem mai ser iguals que la resta de la ciutat. La línia 9 és un abans i un després. Vale? I això penso que nosaltres ja veurem que el pla hem intentat, ja que no podem posar els calés per pagar la línia 9, almenys intentar empènyer, no?, als responsables perquè ho facin. Les bases i fonaments del nostre pla, primer és posar el vianant al centre. És a dir, el vianant és el centre del pla. És a dir, nosaltres intentem optimitzar la qualitat de la mobilitat, reduir les friccions entre els modes, sobretot a mesura que anem potenciant els vianants. Què s'està passant? Els punts on hi ha molts vianants, com de la ciutat, o aquí mateix dintre del districte, el que és el casc antic de Sarrià, ens està passant que ja comença a haver friccions entre els modes, entre les càrregues i les càrregues vianants,
a l'entorn dels mercats, per exemple, o entre les bicicletes i els vianants, o entre els patinets, que cada vegada n'hi ha més, i els vianants. Per tant, això és una cosa que hem d'intentar garantir, que el nostre pla posi el vianant al centre i eviti les friccions entre els modes. Gestionar una unitat que respongui al millor dret social, és a dir, no pot ser que una persona no es pugui desplaçar d'un punt a un altre i que no tingui possibilitat. És a dir, el dret a mobilitat vol dir que tu has de poder desplaçar-te, en teoria, amb tots els modes d'un punt a un altre. T'has de poder anar a peu, és a dir, ha de ser accessible, ha de tenir unes voreres suficientment amples, ha de poder arribar al transport públic, és a dir, tu has de tenir un aparat de transport públic el més proper possible i que porti d'un punt a un altre, que tu puguis desplaçar-te en cotxe, és a dir, tots els residents han de poder accedir al cotxe al seu... És a dir, el dret a la mobilitat és aquest, vale? Que tothom pugui moure's. Una nova cultura de la mobilitat ètica i equitativa, què vol dir? Doncs que si ens movem molt en cotxe, doncs que siguem responsables i intentem moure'ns menys. Val? Intentem fer cultura, fer una mica una labor de donar com a mínim a conèixer les possibilitats que hi ha i el que costa moure's en un mode o un altre. Garantir la seguretat, sobretot als desplaçaments, les activitats i centralitats de cada barri. Veureu que un dels objectius del nostre pla és que cada barri tingui una centralitat. És a dir, tingui una centralitat en el qual allà la gent pugui moure's, és a dir, sigui com una zona a la qual la gent es pugui moure, es pugui sortir al carrer i pugui relacionar-se. Per exemple, un dels espais més importants, doncs, és l'entorn dels mercats. Els entorns dels mercats són espais en els quals hi ha molta mobilitat a peu i són espais en els quals seria ideal determinar un espai en el qual la gent es pogués moure, valent, sense tenir la fricció, doncs, amb els cotxes i amb els camions, no sempre, no tot el dia, serà impossible, no? Però sí que doncs, determinats horaris. Reforçar les xarxes de mobilitat sostenible, una xarxa local que filtri trànsit de pas, és a dir, hem d'intentar això que us deia abans, i cercar les zero emissions i un sistema d'informació que ens permeti moure's d'un punt a un altre. Vale? Vinga, el que us deia, el Sarrià-Sant Gervasi és un dels districtes que té la renda per càpita més alta, és a dir, els vostres barris centrals són els que tenen una renda, i això ja caracteritza una forma de moure's. Sobretot també tenint en compte que el 55% dels residents treballa fora. Com que treballa fora i no té transport públic, lo habitual és que utilitzi el cotxe. Per tant, que ens trobem que en determinats moments, sobretot a primera hora del matí, quan la gent surt a treballar i quan els nanos venen a les escoles, i quan, és a dir, hi ha un moment per als matins que és una situació que hi ha uns nivells de congestió molt importants. Però estan concentrats en determinats moments del dia. És a dir, hi ha moments del dia en què hi ha una pressió molt important i moments que no, moments que tot va bastant millor. Vale? Per tant, si fossin capaços de desconcentrar aquests moments, doncs hauríem aconseguit molt, vale? Encara que és molt complicat. Vale? I una cosa molt característica també del vostre districte i sobretot del vostre barri és que concentra el doble de l'activitat sanitària i escolar de qualsevol altre barri i qualsevol altre districte. Per tant, és un problema, bueno, és una característica que hem d'intentar jugar amb ella. Vale? I també que són escoles i centres sanitaris que la gent ve de fora. És a dir, no, la gent ve de fora a les escoles que tenim al centre, dintre del barri, i la gent ve de fora als hospitals. Per tant, la mobilitat en cotxe també es ve incrementada per aquests motius. Vale, això és el que us explicava abans, que estem 10 punts per sobre de la mitjana de la ciutat, i els desplaçaments de connexió, és a dir, la gent que se'n va fora del districte, es mou 15 punts menys en transport públic que la resta. També és normal, perquè ja us he explicat que no hi ha transport públic. Aleshores, aquestes línies del pla de mobilitat urbana aterrades a Sarrià es converteixen en aquestes. Valen? És a dir, les línies d'actuació principals del pla de mobilitat seran generar àrees de centralitat i àmbits de pacificació a tots els barris, valen? És a dir, que tots els barris tinguin una zona que sigui pacificada, i intentar millorar les connexions entre els barris, perquè ens trobem que hi ha barris que estan molt despenjats uns dels altres, bàsicament perquè estan creuats per vies bàsiques de molta intensitat. És a dir, tenim la ronda per una banda, tenim la diagonal per l'altra, tenim tota la ronda del mig, és a dir, estem creuats per vies de moltíssim trànsit i és molt complicat creuar d'una banda a l'altra. Per tant, hem de jugar amb això. Aconseguir la màxima cobertura del transport públic amb un servei adaptat a la demanda de les persones, desenvolupar la xarxa de carrers bici, els itinerants ciclables i la xarxa de l'e-bicing. Això de l'e-bicing també creiem que és important. Ara, el nou bicing és elèctric, un percentatge serà elèctric. Per tant, el tema de les pendents, doncs, ja queda una mica desmitificat. Per tant, volem intentar jugar, doncs, hem incrementat aquesta xarxa, remodelar la xarxa per tal que la bicicleta elèctrica arribi més enllà del que arriba ara. Vale? El tema de fer trànsit de pas, garantir els seus residents, desenvolupar estratègies de reducció d'emissions, vale? de tema sorolls i tema soroll i tema ambiental i tema de contaminació, temes de millorar la seguretat viària, sobretot als entorns escolars i aquesta xarxa que passa tants vehicles,
revisar l'estacionament en calçada i fora de calçada, sobretot el tema de les motos, vale? Hem d'intentar que la gent de fora aparqui fora, vale? La gent que ve de fora aparqui fora, fora de calçada, eh? Vull dir, no que els fem fora del barri, ni estricte, sinó que aparqui fora del carrer i que la gent del barri pugui aparcar al carrer, m'enteneu? I que les motos, intentar cada vegada desplaçar-les més als pàrquings. Vale? Aquesta és l'estratègia. I és una cosa que s'està fent, per exemple, s'està fent altres districtes i poquet a poquet, no és ràpid això. Això és poquet a poquet anant intentant desplaçar. Per exemple, aquí encara hi ha, dintre del vostre barri encara hi ha sectors que hi ha aparcament lliure. D'acord? Seria la idea, no? És a dir, anem traient l'aparcament lliure, que la gent que ve de fora aparqui els pàrquings i la gent d'aquí tingués més espai per acabar al carrer. Vale? Intentar aquesta la tendència. I adequar l'àrea d'un en cada entorn singular i potenciar la creació de punts de trencament de càrrega, que és això que us he explicat abans. L'objectiu del pla, doncs, és l'objectiu del pla de mobilitat urbana, és a dir, hem d'intentar treure cotxes, vale? Sobretot els cotxes de pas, els vehicles que estan passant, hem d'intentar incrementar el transport públic amb la nova xarxa ortogonal, hem d'incrementar el tema de les bicicletes, fent més carrils, fent més aparcaments, potenciar la bicicleta elèctrica i buscant incentius perquè la gent es mogui en bicicleta, i el tema dels vianants, doncs, com incrementar la mobilitat dels vianants, és a dir, aquest 21% més desplaçaments han d'anar passant a la resta de modes. En quant a la connectivitat a peu, les propostes concretes, valen? Les propostes concretes que fem al districte, valen? Després parlarem al barri, eh? Les propostes concretes de districte, primer seria incrementar la ciutat a peu entre els diferents barris amb la resta de la ciutat i tenen crear itineraris segurs. És a dir, generar itineraris segurs vol dir que d'un barri a un altre tu puguis anar per un itinerari en el qual el vianant tingui preferència davant del cotxe a l'hora de creuar. És a dir, com es fa això? Doncs en les interseccions on detecten més vianants, primeres, o apropar les voreres, valen? És a dir, apropar les voreres, o donar-li més temps de verd al vianant, perquè pugui passar d'una banda a l'altra més còmodament. Valen? Crear zones de vianants i centrals urbanes, això que us deia, crear àrees de vianants, no carrers, sinó espais en els quals els vianants se sentin còmodes a l'hora de circular. Garantir el dret a la mobilitat, els itineraris a peus fins a les estacions i per al transport públic, veureu que ja s'estan fent coses a les estacions perquè siguin més accessibles, perquè tinguin més espais als seus entorns per anar a peu, i buscar una estratègia per arribar als equipaments, vale? Sobretot al vostre barri, això està molt pensat pels temes escolars i els temes hospitalaris, que a l'entorn d'aquests espais hi hagi una millor comoditat a l'hora de moure's a peu. En quant a bicicletes, doncs en base a el que hem dit ara, és a dir, hem dit que tenim poca... Els bicis, mira on arribeu, aquesta imatge d'aquí, es veu? No, aquí, ja. Aquesta d'aquí parla de la cobertura de les estacions de bicicleta, de bicing. Fixeu-vos que el 60% de la població està a menys de 250 metres d'una parada de bici, però fixeu-vos com que de la bona 1 no n'hi ha. El tema d'aparcaments de bicicletes, fixeu-vos que la cobertura amb una ràdio de 100 metres només tenim el 33% de la població amb un aparcament a prop. Per tant, aquí ens queda feina per fer. De la diagnosi ens surten unes propostes. I les propostes... Doncs primer, construir la xarxa que està planificada per la ciutat, és a dir, des de la direcció de mobilitat tenim una xarxa... Vaig tirant ràpid, no? M'estic entretenint, vale. Aterrar el tema del carril bici, el tema de la bicing que heu explicat, fomentar l'ajuda de bicicletes elèctriques, jo això crec que és important, potser no tant pel vostre barri, però el barri, per exemple, els barris que tenen molta pendent, doncs si l'Ajuntament facilités doncs, la compra de bicicletes elèctriques, d'alguna manera, doncs, no sé, donant un vale o parlant amb les tendes o buscant comprar-ne 200 o llogudat de dos, doncs això podria ajudar que les persones es moguin en bicicleta, incrementar la cobertura de places d'aparcament, que ja ho hem vist abans que està una mica tova, i el tema d'un pla de difusió de la bicicleta, és a dir, hem d'intentar donar a conèixer el tema de les bicis. En quant al transport públic, doncs mira, les propostes de transport públic, primer, acabar la xarxa ortogonal, després, construir els carrils bus que ja heu estat veient, és a dir, si la gent volem que deixi el cotxe, doncs l'hem de deixar que vagin més ràpid amb autobús o amb taxi, fer més carrils específics i donar-li prioritat a les interseccions a la bicicleta, analitzar la forma més eficient de fer les línies d'autobús urbà a tots els barris, és a dir, hi ha barris de Sarrià, Sant Gervasi, que no tenen bus de barri, per tant, d'alguna manera hem de fer arribar sobretot els equipaments, sobretot els CAPs i els hospitals, els bus de barri ha d'intentar arribar perquè hi ha gent que no pot. Aleshores, és una de les coses que hem d'intentar i que sigui accessible. Valent? I una cosa molt important és intentar cercar la coordinació entre diferents administracions per tenir un horitzó clar respecte a la línia 9. El que es deia, dintre del pla de mobilitat de Sarrià i Sant Gervasi, la línia 9 ha de sortir perquè és fonamental. Valent? És fonamental. Vinga, cotxes, el que us deia, més del 50% dels desplaçaments en cotxe són de pas, per tant, aquí hem de fer alguna cosa
i les propostes que fem, això és una mica explicació, això ho teniu escrit, més o menys el que us han enviat, les propostes respecte als cotxes, primer és intentar reduir el trànsit de pas per dintre del districte. Vale? Això com se fa? Doncs això ho fa la ciutat. La ciutat està fent campanyes pel tema de les zones de baixes emissions, perquè només hi haurà moments que, ara no, però el 2020, hi haurà una quantitat de vehicles que no es passaran, estem intentant reduir la capacitat de la xarxa bàsica, per exemple, al carrer Balmes, per exemple, al Príncep d'Astúries, hi ha carrers de la xarxa bàsica que s'està traient capacitat, precisament per intentar que la gent es passi per la ronda o no passi, o busqui una alternativa millor. Implementar mesures d'innovació tecnològica per millorar la fluïdesa de la xarxa bàsica. Vale? Sí, bueno, la idea és que, hem de buscar que la gent es mogui en mode sostenible, és a dir, la ciutat, exacte com està, no pot funcionar, vale? amb tant de contaminació, i no ho diem nosaltres, no ho diu l'Ajuntament, és que ho estan dient des d'Europa. Per tant, és una cosa que hem d'intentar anar aterrant, i això es fa a poc, no es fa, sí, completament d'acord, sí. Sí, és que encara no hem tret cap carril, ara ja. Això és molt poquet a poquet. Acabo i després fem totes les intervencions. Vale? Cap forma de desconcentrar les hores punta, és a dir, com que tenim hores molt concentrades de vehicles, intentant desconcentrar-les d'alguna manera, parlant amb les escoles, buscant les formes que la gent es reparteixi més a l'hora d'entrar i sortir, i ordenar els bypassos, que sí que n'hi ha molts, dintre dels districtes hi ha molts bypassos en els quals els cotxes s'estan passant per la xarxa no bàsica. En quant a l'estacionament, nosaltres el que intentem és, el que us deia, intentar implantar una estratègia en què l'esplaçament del forà aparqui els aparcaments públics. Tenim una xarxa d'aparcaments públics fora calçada brutal, és a dir, és un dels que té més aparcament fora de calçada, vale? I l'ocupació mai està plena, és a dir, estem parlant de ocupacions del 60-70% com a màxim, vull dir, hi ha marge de que la gent aparqui fora. Valen, cercar l'equilibri entre oferta i la demanda d'aparcaments. Valen, això com es fa? Doncs tenint en compte que de moment hi ha superàvit a tots els barris i encara hi ha marge, és a dir, aquesta imatge d'aquí es veu que encara hi ha a trams del districte en els quals hi ha aparcament lliure i encara podríem guanyar més espai d'àrea verda en contrapartida de la que la gent que aparca doncs, sense aparcament lliure. Valen? Engegar mesures per regular el creixement de la motorització. És un dels districtes que, fixeu-vos aquí, a veure aquí, en quant a la motorització, fixeu-vos, Sarrià Sant Gervasi és un dels districtes que té més motorització per habitants, estem al voltant dels 500, quan la ciutat està al voltant de 363, és a dir, hi ha moltíssims vehicles per llar, fixeu-vos, 1,3 vehicles per llar, quan a Barcelona la mitjana és 0,8, està un 36% per sobre de la mitjana de la ciutat, la motorització, vull dir que la gent té molts cotxes, vale? Això hem de ser conscients, vale? A l'hora d'explicar el pla. I adequar-se per camins d'intercanvi modal, bueno, això és dels barris de muntanya, que també tenen un altre problema, perquè, pensar una cosa, tots els barris tenen problemes molt característics, valen? I hem intentat descriure'ls tots. Què més? En quant a la distribució urbana de mercaderies, doncs això no és res, és a dir, sobretot es concentren al voltant dels mercats, els mercats són punts molt importants dintre dels barris, i pensem que són punts a fomentar la seva mobilitat. I com ho pensem fer? Doncs generar aquests espais de trencament de càrrega prop d'aquestes centralitats. És a dir, si són capaços de generar punts de trencament de càrrega com es fa fent a Ciutat Vella, valen? A Ciutat Vella n'hi ha tres, bueno, n'hi ha dos, un al Mercat del Ninot, una a l'estació de França, i ara s'han obert d'un altre carrer Wellington, permeten que en els horaris que no es pot entrar en aquests sectors especificats que pensem fer, doncs que puguin anar en aquests espais per repartir la mercaderia dintre dels entorns de forma més sostenible. Vale? A combinar això hem d'intentar cercar la complicitat dels operadors, dels comerciants, vale? Hem de fer una estratègia conjunta, vale? sense aquesta complicitat no funcionarà, i generar també el que us deia, el tema de les consignes, vale? I generar àrees d'UM. Les àrees d'UM, és a dir, ja quasi tot l'aparcament de càrrega i descàrrega de la ciutat es fa en una àrea d'UM, es fa en aquest aplicatiu en el qual doncs, fas la reserva de plaça, busques la plaça lliure i vas fins a la plaça, etc. Vale? Vull dir, hem d'intentar que tot funcioni així per saber, almenys podem quantificar la dimensió del problema, i hem d'intentar buscar totes les màximes àrees possibles perquè les càrregues es produeixin aquests punts i no es produeixi per tot arreu.
En quant a seguretat viària, pues, se reduïa a zero el nombre de morts, és a dir, ja, l'any passat ja es va aconseguir, em sembla, aquesta fita, vale? Ja vam arribar en aquesta fita, vull dir que és important, reduir un 20% els accidents, disposar camins escolars per tots els centres equipatius, és a dir, hem d'intentar que el vianant circuli amb seguretat, sobretot als entorns escolars i als entorns dels nostres equipaments, incrementar la seguretat del vianant a l'hora de crear la xarxa bàsica, i generar sistemes de control i de vigilància d'aquestes de visió artificial, etc., els punts de risc, per tal de que no es repeteixin els incidents dintre d'aquests punts. Vale? Fixeu-vos que veieu que totes les propostes tenen un codi, ves? És seguretat viària 1, seguretat viària 2, seguretat viària 3, seguretat viària 4, seguretat viària 5. Això, aquestes propostes estan posades en unes fitxes que concreten molt més el que vol dir. Passa que és un document que té més de 400 pàgines, i presentar-ho així tan de pressa i en 30, doncs hem vingut a condensar-ho al màxim que hem pogut. En quant a medi ambient i soroll, doncs nosaltres el que intentarem és intentar complir el que diu la llei, que és reduir un 1% anual el nombre d'emissions, valen? Elaborar una estratègia pel tema de la contaminació acústica, valen? Perquè hi ha entorns que no, aquí per exemple aquest barri potser no és tan greu al tram central, però sí que la xarxa bàsica, el problema de soroll és important. Vale? I incrementar mesures per gestionar els vehicles en funció dels seus efectes sobre el medi, és a dir, intentar que la flota municipal sigui elèctrica, intentar que els contractistes que es vulguin a l'Ajuntament doncs tinguin els seus vehicles que siguin elèctrics, que facin poc soroll, etcètera, la càrrega de descàrrega inclús que sigui amb vehicles elèctrics, etc. Vale? Vale. I ara aterrem. Vale, és a dir, hem parlat del districte, hem estat parlant de mesures que afecten a tot el districte i ara intentaran anar un pas més enllà i fer una passa més i anar fins al barri. Vale? Veureu que aquests logos volen dir mesures destinades al vianant, a l'autobús, vale? La primera és vianants. La primera que nosaltres volíem dir i que creiem que és important és aquesta centralitat urbana que hem explicat abans, vale? Que és la fitxa B-B1, que és creació d'una centralitat urbana al voltant del mercat de Sant Gervasi, pacificació de carrer Sant Gervasi Cassoles, i estudi de regulació de la càrrega i descàrrega amb una microplataforma o una zona de trencament de càrrega. Vale? És a dir, generem un àmbit pacificat, vale? En el qual hi ha un horari que es podrà entrar com qualsevol altre sector de la ciutat que es pot entrar, però que hi hagi unes hores en les quals estigui completament pacificat, hi hagi una única plataforma per a la gent que arriba tard a fer la càrrega descàrrega que la pugui deixar i el vianant sigui el protagonista d'aquest entorn. Vale? Segona, pacificació dels entorns escolars amb especial èmfasi en l'entorn limitat per carrers Bonanova, Via Augusta, Avinguda Tibidabo i Ronda Dalt, desenvolupament de les mesures de l'estudi de mobilitat escolar, és a dir, hi ha un estudi de mobilitat escolar que està ficat dintre del pla, vale? En el qual s'explica tot això. I això ho explicaré a vosaltres. Vale? Després, aquestes fitxes, de fet, les companyes ho explicaran encara més concret que jo, vale? Perquè jo ho estic fent tot molt per sobre. Pacificació dels equipaments mèdics existents a la part central del bar, a la part central del barri, és a dir, generar un àmbit de pacificació, el que es deia, aquells àmbits sanitaris, intentar fer uns espais de pacificació. Aquestes fitxes que us explico són les fitxes que s'estan ja treballant. Vale? Elaborar un pla per adaptar la normativa sanitària a totes les voreres, és a dir, hi ha una dispositiva que també l'he passat molt de pressa abans, que ens està dient que hi ha una quantitat de voreres encara molt important dintre del districte i del barri que estan sense adaptar. Veus? Aquest plànol d'aquí explica les voreres que estan de menys de 0,9, de 0,9,8 i 1,8 a 3. És a dir, fixeu-vos que encara hi ha molts vermells, encara hi ha molta feina a fer a les voreres. Vale? Aleshores, una de les línies estratègiques de treball és intentar adaptar les voreres a la normativa, totes les voreres del barri. Però això també s'ha de fer molt a poc. Perquè hi ha d'haver un equilibri entre les voreres que amplies i les places d'aparcament que treus. Perquè clar, si ampliem les voreres perquè hem dit que el vianant és el protagonista, en algun moment o altre haurem de sacrificar algunes places d'aparcament. Per tant, això s'ha de fer molt, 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 molt poquet a poquet i molt segur de les coses que fem. Vale? Desenvolupant la implantació de la nova xarxa de bus prevista al PMU de la ciutat i garantir la qualitat en els principals equipaments de barri, què vol dir? El 2018, ara el darrer trimestre, s'acaba la xarxa ortogonal i aleshores hem plantejat un estudi línia per línia de tot el bus de barri per veure si aquest bus de barri està fent la funció que toca. Vale? I si veiem alguna distorsió que ja l'hem trobat a altres barris, doncs ja la tenim pendent d'arreglar. És a dir, quan s'acabi la xarxa ortogonal, s'atacarà el bus de barri. Impulsar les propostes de la xarxa de bicicletes de PM de Barcelona, és a dir, ja s'estan fent diferents carrils bici per tot el barri, incrementar el nombre d'aparcaments de bicicletes i adaptar el nou bici als dos sectors del barri, lligat a la nova oferta de carrils, el contracte de serveis i la promoció de la bicicleta elèctrica, el que es deia. Vale? Hem d'intentar que la bicicleta, expandir l'atac a la bicicleta més amunt de la Bonanova.
el tema de, això, veureu que hi ha propostes que es repeteixen, perquè quan parlem de pacificació dels sectors escolars no només afecta el vianant, sinó també afecta el cotxe. Per això està aquí repetit. El tema dels entorns mèdics, ordenació de sentits i pacificació de la zona residencial de la Ronda Dalt, obertura dels carrers Pomerit i Gaciel, això també és una cosa molt concreta, que és del vostre, i això ja està dintre del pla i ja té una via per fer-se. Vale? També dintre del pla veureu que hi ha altres propostes, però com que encara no tenim la via directa per fer-les, no es poden explicar encara, vale? Perquè no sabem com acabaran. Impulsar un projecte de pacificació de les cases laterals de la Ronda de Dalt, és a dir, la Ronda de Dalt és una frontera per a vosaltres, és a dir, dintre del propi barri la Ronda de Dalt és una frontera, és a dir, traspassar-la, doncs, hi ha molts pocs passos, sembla que n'hi ha tres només dintre del vostre barri que passen d'una banda a l'altra. Per tant, apropar, el que us deia, apropar les calçades, és a dir, treure els carrils de circulació, és el que s'està preparant per fer des de la resta de la Ronda. Per tant, hem d'atacar també, intentar treure, estrènyer, el que us deia, si volem filtrar el trànsit, doncs intentar estrènyer aquestes vies bàsiques, valent? Poquet a poquet. El tema de l'estratègia de NO2 i PM10 de contaminació és una estratègia general del barri, és una estratègia general, vull dir, aquí al barri no cal explicar res. El tema de la seguretat viària, doncs el tema dels equipaments mèdics i dels centres escolars, que hem dit abans, la pacificació, que també té a veure amb la seguretat. El tema de l'aparcament, doncs millorar la regulació de l'estacionament calçada com a fora calçada, potenciar els aparcaments de fora calçada, és a dir, intentar que la gent s'aparqui fora, vale? I minimitzar l'efecte de l'estacionament fora a les zones no regulades, és a dir, intentar que aquestes zones no regulades es regulin. Vale? I el tema càrrega-descàrrega, el que us deia, el de la centralitat urbana amb una microplataforma, que és això que us deia, que es vinguessin les furgonetes, deixessin la mercaderia i vagin caminant quan toqui, i em sembla que ja us toca a vosaltres. Vale? Després, és que encara falta 5 minuts o 10 minuts que acabin elles, vale? I després obrim. Hola, bona tarda. Per contextualitzar una mica, nosaltres venim d'Urbaning, que ens vam encarregar de fer la diagnosi participativa, és a dir, totes les sessions de participació prèvies a redacció del PMU. Durant aquestes sessions ens va recollir un conjunt de demandes i després, amb aquesta diagnosi participativa, junt amb la diagnosi tècnica, l'equip redactor ha fet el PMU. Del PMU de districte hi ha un conjunt de línies d'actuació que es concreten a cada un dels barris, que és el que acaba d'explicar el David, i el que farem la Mireia i jo és que explicarem tres de totes elles, que són les que amb seguretat es podran desenvolupar durant aquest mandat. Per cada una d'aquestes actuacions, el que hem intentat és prèviament explicar una mica la diagnosi participativa resultant, que es relaciona directament amb l'actuació. La primera d'elles és la creació d'una centralitat urbana al voltant del mercat de Sant Gervasi, i durant les sessions de participació el que es va remarcar al respecte és el fet de la manca de seguretat vial en general, és a dir, encreuament mal regulats, voreres estretes, que en moltes zones 30 els vehicles no respecten la velocitat, etc. Es va demanar fer una reflexió sobre els passos de vianants, ja que els vianants haurien de tenir sempre la prioritat sobre la via i per tant qualsevol acció nova que es faci hauria de prioritzar això. Van haver-hi queixes concretes sobre voreres estretes, que en molts casos això s'agreuja perquè hi ha mobiliari urbà que obstaculitza encara més el pas del vianant, i es va demanar un pla d'actuació per la supressió de barreres arquitectòniques. Es va demanar una millora de l'espai públic en general, degut als paviments en mal estat, arreglar voreres, ampliar voreres, etc. Això, es va demanar fer més àmplies les voreres allà on fos possible, i es va demanar crear més eixos de vianants al barri per impedir que puguin entrar tants vehicles a altes velocitats. El pla de millora el que contempla és la creació de superilles, que en el barri això es tradueix en crear espais pacificats amb una especial regulació que millorin la qualitat de vida en aquests espais, eliminin el trànsit de pas però no perjudiquin la mobilitat del propi veí i que garanteixi l'activitat econòmica i comercial que segueixi funcionant. En el nostre barri, el mercat de Sant Gervasi atrau molts dels desplaçaments a peu. Pels carrers del seu entorn s'acumula en certes hores molta gent i això crea conflictes entre els diferents modes de transport. A peu, bicicletes, patinets, com hem comentat abans el David. Aquesta línia d'actuació té un seguit d'objectius clars, que és garantir la connectivitat a peu sense aquests conflictes que es donen ara entre les diferents modes de transport, promoure els desplaçaments a peu incrementant l'espai públic, millorar la qualitat urbana de la ciutat, promoure altres usos ciutadans en l'espai públic, garantir la seguretat en els desplaçaments,
racionalitzar l'espai destinat a l'estacionament i acabar amb el trànsit de pas, com ens ha comentat abans el David, per dintre del barri per millorar la qualitat urbana del resident. Aquesta línia d'actuació té tres accions en concret que són una mica, bueno, veureu la calendarització també. Primer de tot seria fer les obres de reurbanització del carrer Castanyer en el tram del carrer Sant Gervasi de Cassoles fins al carrer Bertran. Aquestes obres consisteixen en ampliar voreres, plantació d'arbrat i millorar l'accessibilitat dels vianants. Alhora també s'ha fet un còmput del volum de trànsit per poder valorar futurs canvis de sentit, per poder pacificar el carrer de Sant Gervasi, Sant Gervasi de Cassoles i el seu entorn. Està previst que aquestes obres s'acabin a finals de l'estiu del 2018. La segona de les accions dintre aquesta línia d'actuació es planteja fer el procés participatiu per definir la superilla de Sant Gervasi de Cassoles, conjuntament amb la pacificació de la zona delimitada pels carrers Montaner, Ronda General Mitre, Balmes i Passeig de Sant Gervasi, amb el carrer de Sant Gervasi de Cassoles com a eix principal. En aquest cas, aquest procés participatiu es preveu que es desenvolupin el darrer trimestre del 2018. Per últim, hi ha una última acció en aquesta línia d'actuació, que és el desenvolupament del projecte de remodelació del carrer Balmes, que consisteix, en aquest cas, en ampliar voreres i fer nous passos de vianants. Què generarà aquestes obres? Per una banda, més permeabilitat en el carrer Balmes. Després, el mercat de Sant Gervasi guanyarà centralitat, més importància i més espais pacificats al voltant. I, finalment, més seguretat en el tram entre la Ronda General Mitre i la plaça Joaquim Folguera. Les obres està previst que s'iniciïn durant el 2019. La següent actuació és la pacificació dels entorns escolars i els temes de la diagnosi participativa més relacionats amb aquesta actuació que van aparèixer és el fet de que es va detectar un volum de mobilització molt gran al voltant dels centres escolars en un període curt de temps, a les hores punta del matí i de la tarda. Per tant, es va detectar que l'accés i la sortida a les escoles del districte resulta complicat, ja no només per l'acumulació de cotxes, sinó perquè a més això se li sumen en moltes ocasions el pas de l'autobús o el pas de l'autobús escolar. La majoria d'alumnes que accedeixen a les escoles ho fan en vehicle privat. Una altra problemàtica detectada és el fet de la indisciplina per part dels pares quan porten els alumnes a l'escola o els venen a buscar, ja que en moltes ocasions paren en doble o triple fila i a vegades inclús a les voreres. Per tant, es va demanar una millora en la seguretat de l'accés a peu a les escoles i també va haver-hi una queixa respecte a la freqüència de pas dels autobusos, ja que es considera que no es reforça suficient a les hores d'entrada i sortida de les escoles. Com ja sabeu, l'Ajuntament de Barcelona té la prioritat o l'objectiu de fomentar l'ús dels modes de transport sostenibles, és a dir, deixar d'utilitzar tant el cotxe i passar a utilitzar anar a peu o bicicleta o modes de transport més sostenibles. En el cas d'aquest barri, el que cal ressaltar és que a Sant Gervasi i la Bona Nova hi ha molts equipaments escolars i la major part d'aquests equipaments escolars són privats o concertats. Això què vol dir? Que no regeixen per la llei de proximitat en els centres, en les residències dels alumnes, i això què fa? Que la gent ve de més lluny i normalment venen amb cotxe. Per tot això s'ha de realitzar una planificació del transport escolar que sigui competitiva amb el vehicle privat. Si volem que vinguin menys amb cotxe hem de fer una xarxa viable. Per disminuir el nombre de vehicles que s'acumulen al voltant dels centres, en aquestes hores puntes que hem comentat abans, incrementar la seguretat dels alumnes, que si venen a peu no sigui perillós per ells perquè hi ha molt volum de cotxes, i reduir, per suposat, la contaminació. Menys cotxes, menys contaminació. Com abans, hi ha un seguit d'objectius dintre d'aquesta línia d'actuació, que són fomentar el canvi modal de transport privat a transport públic dels alumnes, reduir el nombre de desplaçaments en vehicle privat a l'entorn escolar, garantir la connectivitat amb el transport públic escolar als centres, promoure els desplaçaments en transport públic escolar, millorar la qualitat urbana, realitzar un transport públic escolar competitiu amb el vehicle privat, com hem comentat abans, i habilitar espais segurs per l'estacionament dels autocars escolars.
dintre d'aquesta línia d'actuació hi ha una acció que és la finalització de la implantació de la nova xarxa bus. Gràcies a aquesta nova xarxa bus, la zona escolar comptarà amb una xarxa de transport públic d'alta freqüència i s'aconseguirà reduir el nombre de carrils destinats a circulació privada, reduir les aturades irregulars en aquests, li diem, desencotxaments quan arriba el cotxe i deixa el nen o la nena per anar a l'escola, regularitzar els desencotxaments que fan els autocars, que han de ser protegits, i un transvasament de viatges de vehicle privat a transport públic, que ajudarà a la circulació a l'entorn dels centres. Les noves línies s'implantaran a la tardor de 2018. L'última actuació és desenvolupar la implantació de la nova xarxa bus prevista al Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat i garantir la connectivitat dels principals equipaments del barri. A la diagnosi participativa va sortir de nou el que ja he comentat abans, el fet de que la freqüència de pas dels autobusos a les hores punta d'entrada i sortida de les escoles no es reforça prou. Es va demanar un augment de les freqüències de línies de transport públic i es van demanar accions per donar prioritat als vianants i al transport públic i alhora reduir la congestió i la contaminació. El que es vol, l'objectiu és desenvolupar de forma completa el que preveu el Pla de Millora Urbana en quant a la xarxa de bus, millorar els espais d'intercanvi i garantir la connectivitat dels principals equipaments del barri. El nou esquema de línies ortogonals el que proporcionarà és una xarxa molt entenedora, unes parades cada tres illes, trajectes d'un sol transbordament i de menys temps d'espera entre transbordaments, augmentar la cobertura, l'accessibilitat i la connectivitat, guany de velocitat comercial i una freqüència de pas entre 5 i 8 minuts màxim. Dintre aquesta línia d'actuació, com abans, hi ha uns objectius concrets, que és augmentar el nombre d'usuaris del transport públic, oferir el millor servei eficient i sostenible i fomentar el canvi de model de transport privat al transport públic. Hi ha una acció en concret que és la implantació dins d'aquest barri d'aquestes línies de la xarxa bus que veieu. La B9, el recorregut de la qual passa pel carrer Calatrava, Iradier, Ronda de Dalt, Anglí i Via Augusta. S'implanta el 25 de juny del 2018. Aquí anireu veient una mica més concretament la calendarització. La B13, que allargarà el seu recorregut fins a la Ronda de Dalt, i la modificació està prevista per la tardor del 2018. La B15, que en aquest cas escurça el recorregut i modifica la terminal, és a dir, l'última parada, a la Ronda de Dalt, també està previst per la tardor del 2018. La H2, l'itinerari, seguirà la Ronda de Dalt i substituirà la línia 60 i així oferirà una freqüència de pas superior, també prevista per la tardor del 2018. I finalment la implantació d'un carril bus descendent a l'Avinguda Tibidabo per donar servei a les línies B13 i B15 que hem comentat abans. Aquestes són algunes de les línies d'actuació que hem volgut destacar, però en el paper que us han repartit n'hi ha més, i per veure més detalls, per això us l'han repartit i us detalla en el paper. Sisplau, abans de continuar amb el debat i preguntes i respostes sobre aquest tema, afegirem el de la superilla de Sarrià, de Sant Gervasi i la Bonanova, ja que és un tema que s'entronca molt bé amb el tema que hem tractat. Pren la paraula la senyora Rosa López Olmos, arquitecta. Primer de tot, bona tarda. Em costa molt superar les explicacions que heu fet tan detallades i he de dir que jo vinc aquí més a explicar els motius de per què s'està pensant en reorganitzar el funcionament de la ciutat i, evidentment, el Pla de Mobilitat és una eina més d'aquest canvi de model de ciutat. Per tant, jo no seré tan detallista perquè nosaltres no hem començat ni a començar a estudiar l'àmbit que ens han proposat per fer la primera implantació, però evidentment la gran majoria de les coses que ha explicat el David o que han explicat les noies lliguen absolutament amb la filosofia del model Superilles. Per tant, ara ja et dic que vaig molt més a lo bàsic.
Per què? Per què Barcelona es planteja reorganitzar la ciutat? Què és el que passa? Pues precisament Barcelona vol reorganitzar la ciutat perquè actualment a l'espai públic està absolutament dominat pel vehicle rodat, ja sigui públic com privat, però el vehicle té la majoria de l'espai públic de la ciutat. I Barcelona s'adona que ha de prioritzar l'ús de l'espai públic pel ciutadà. Per tant, ha de canviar totalment, ha d'invertir la distribució d'aquest espai públic, perquè a més és l'única manera de poder aconseguir unes condicions ambientals i de qualitat de vida assumibles amb les demandes actuals de la població. I quins són les dades que ens han fet pensar com a ajuntament que era el moment i que no es podia esperar més? Bueno, pues justament els indicadors dels alts nivells de contaminació atmosfèrica, la manca d'espai verd. Estem en una ciutat que té de l'ordre de, depèn del districte, però de l'ordre de 1-2 metres quadrats de verd per habitant, quan lo habitual en una ciutat europea en condicions ambientals adequades és de 10 metres. Un alt nivell d'accidentabilitat viària. En l'últim any han hagut 11.000 accidents de diversos tipus per culpa dels vehicles. Això és gravíssim, no? I em sembla que de l'ordre de 30 morts. Un greu problema de salut i de sedentarisme, sobretot en la població jove i amb els nens. Els nens no tenen espais per jugar, per moure's, i per tant es queden a casa, recluïts o a dins de les escoles, però no els estem donant l'espai mínim adequat per poder desenvolupar-se d'una manera sana. I això és un problema gravíssim. A l'efecte hi ha de calor. A la part baixa de Barcelona, degut a la gran impermeabilitat del sol, ja que està tot urbanitzat, tenim de l'ordre de 4 graus més de temperatura que a la part alta de Vallvidrera. L'alta contaminació acústica. Tenim més del 70% dels carrers de la ciutat que estan per sobre dels decibels recomanats per l'OMS i les altes emissions de CO2. O sigui, tots aquests indicadors ens han descrit una ciutat que està al límit de les seves possibilitats. I per tant, era el moment de fer alguna cosa. Llavors, tenim la sort de que la ciutat de Barcelona, amb la seva trama Cerdà i amb la seva manera, amb la seva morfologia, donava encara possibilitats de fer un tomb. I això és el que pretén el programa Superilles, per aconseguir una ciutat molt més igualitària, molt més sana i molt més sostenible i plena de vida. Aconseguir que el carrer sigui de les persones, el dret a l'espai públic, aquest dret l'havíem oblidat. El reduir l'espai ocupat pel trànsit, com veieu, això són fotos habituals, i no només per la circulació de vehicles, sinó també per l'aparcament. Per tant, aquí és impossible que un nen jugui. De fet, el fet de que els nens juguin al carrer és un indicador de salut d'una ciutat. Aquesta foto és molt significativa perquè aquí es veu comparativament a l'espai ocupat per les mateixes persones, de l'ordre de 200 persones, en vehicle privat, en autobusos, en tramvia i caminant. I com podeu veure, el consum d'espai és absolutament desproporcionat en el cas del vehicle privat. De fet, com comentava el David, la mitjana a Barcelona és un 25% de trajectes en vehicle i estan ocupant entre el 50 i el 75% de l'espai públic de Barcelona. Per tant, la desproporció és totalment significativa. No? Evidentment, hem d'acompanyar tot això d'una mobilitat més sostenible. O sigui, això no ho podem aconseguir perquè la gent, evidentment, pot caminar, però hi ha trajectes que els ha de fer, són trajectes més llargs i els ha de fer en vehicle. Però per tant, tot aquest canvi d'organització de la ciutat s'ha de recolzar moltíssim
en un canvi de mode de transport, cap al transport públic, cap al transport en bicicleta i cap al transport a peu. S'ha potenciat també moltíssim més el de peu, facilitar-lo. D'aquí que el pla de mobilitat amb totes les actuacions que ha descrit el David és un complement absolutament necessari per fer aquest canvi d'organització de la ciutat. I a més, hem d'introduir un altre factor, un factor que igual el pla de mobilitat no té tan present, però sí quan fem aquesta visió general de la ciutat, que és la introducció de la natura a la ciutat. Necessitem compensar aquesta manca d'espai verd i aconseguir que part d'aquest espai que guanyem al cotxe sigui precisament per instaurar molt més verd i molt més contacte amb la natura. I per què hem agafat per fer aquesta transformació un model teòric, que és el model Superilla, és un model que no ens hem inventat, és un model que existeix des del principi de l'urbanisme? Pues l'hem utilitzat i hem vist que ens funcionava perquè justament la nostra ciutat és bastant, ja sé que vosaltres esteu en una zona que és una antiga vila i per tant no és com l'Eixample, però fins i tot a dins del vostre territori teniu petits eixamples suburbans i és una ciutat molt ordenada. Com és molt ordenada i bastant quadriculada, el model Superilles ens funcionava. Podia ser que en una altra ciutat el model Superilles no funcionés. Però ara us explico en què consisteix aquesta eina, perquè en el fons és l'eina que volem utilitzar per fer aquesta transformació. Com veieu en l'esquema de la dreta, tots els carrers són de color vermell. Tots els carrers serveixen pel mateix, per passar, per accedir, o caminant o en vehicle. Però no et serveixen per res més, perquè les seves dimensions no estan pensades per res més que per aquesta funcionalitat d'accedir als llocs. Però quan ens trobem en una ciutat tan densa com la nostra i que ha de donar un tomb i que l'única cosa que té són els carrers, bàsicament, perquè els espais més grans són escassos a la nostra ciutat, utilitzar l'esquema que està més al centre, que és diversificar els carrers de manera que cada carrer tingui una funció concreta, això fa que puguem alliberar espais. Ja us explico. De l'esquema en què tots els carrers eren vermells i servien pel mateix, passar a l'esquema central, el que estem fent és estudiar quins carrers dels que tenim són els que tenen més continuïtat a nivell ciutat i realment són els imprescindibles per travessar d'una banda a l'altra i comunicar-nos entre barris. Pues aquests carrers els seleccionem i serien el que diem la xarxa bàsica de la vialitat. Serien els carrers que hem pintat en vermell. Després hi ha uns altres carrers que ja no tenen aquesta continuïtat, ja no són el carrer Aragó o la Meridiana o les Rondes. Ja són carrers que igual sí que dins d'un propi barri o dins d'un districte tenen sentit de comunicació, però molt més local. Són el que denominem xarxa de carrers de vials locals, que serien aquests taronges. Són carrers que han de mantenir una intensitat de trànsit, però menor que la dels carrers vermells. I per últim, tenim uns carrers que són els de color verd, que són els que denominem xarxa veïnal, i serien els carrers que en el fons tenen molt poca continuïtat, que et serveixen per arribar a casa, per arribar a un comerç, per anar a un lloc concret, però no tenen una continuïtat significativa. I per tant són uns carrers que ja ara funcionen a una intensitat de trànsit molt menor i pràcticament són el que denominem carrers d'origen o de destí. No són carrers de pas. Per tant, serien els que tindrien la menor intensitat. Si a cada tipus de carrer d'aquests ajustem la seva urbanització, la seva secció
a les necessitats reals, comencem a alliberar espai per l'ús ciutadà, perquè no necessiten tots els carrers la mateixa proporció d'espai dedicat al cotxe. Pues en això es basa el model Superilles. Es basa en poder fer aquesta diversificació, en anar estudiant la ciutat amb molt de detall per arribar a trobar aquesta diversificació de carrers i anar rascant tot l'espai públic que podem per oferir-lo al vianant, al ciutadà, perquè passaria de vianant a ciutadà, perquè llavors en espais més amplis i amb més qualitat es podrien fer més coses que accedir, es podria estar, es podria jugar, es podria fer activitats culturals, moltes de les coses que ara es veiem obligats a fer-les en molt pocs espais, en les poques places que tenim, i que es podria generalitzar molt més a tota la ciutat. Evidentment, per aquests carrers, com us he dit, passen totes les xarxes, o sigui, per tots els carrers passen persones, per tots els carrers passarien bicicletes, per tots els carrers, aquí ja no. Per tots els carrers passaria en transport públic? No. Simplement passaria espai i transport públic pels carrers que tinguessin la millor continuïtat per aconseguir aquestes freqüències que ens deia el David. Si el transport públic fa recorreguts complexes per carrers estrets o que no tenen continuïtat, no aconseguirem aquesta eficàcia que deia el David. I el cotxe passarà per tot arreu? Sí, passarà per tot arreu, però depèn del carrer, passarà més o menys intensitat. Vol dir que en un carrer bàsic igual tindrem 3-4 carrils de cotxe i en canvi en un carrer veïnal tindrem només un, que serà l'imprescindible per arribar a casa teva, per arribar al pàrquing, per arribar a la botiga, però no et cal més. Aquí està una mica en un quadre, que ara ja una mica ja ho he explicat, que depèn de cada categoria de carrer, aquests usos, el del vianant, el del cotxe, el del transport públic o el de la bicicleta, passa o no passa, i si passa, passa amb una intensitat o una altra, depenent del tipus de carrer en què està. En el fons, estem buscant una nova homogeneïtzació de la ciutat. Abans tots els carrers eren vermells, era un teixit de color vermell, i ara el que diem és que tenim un teixit tipus paño escocès, en el que cada fil té un color, però al final continuem tenint un teixit que també té una homogeneïtat. I a més, una vegada ja hem diversificat els carrers donant-los un paper a cada un, en què ens fixem en el programa Superilles? Pues ens fixem en tres aspectes del carrer. En la seva habitabilitat, en la seva mobilitat, que seria una mica el que ens ha donat les tres categories, i en la implantació d'haver-hi biodiversitat. I l'habitabilitat què vol dir? Que el carrer no és només la mobilitat que fem per ell, sinó que és com el vivim. I per saber com el vivim ha de tenir unes condicions de confort, tant acústic com tèrmic, com una bona distribució dels diferents usos que es puguin donar, com una bona adequació del que siguin paviments, del mobiliari, tot el que fa que un carrer sigui confortable pel vianant, pel ciutadà, o no ho sigui. La mobilitat ja hem parlat i el verd i la biodiversitat estan en la branca d'intentar sempre instaurar la màxima vegetació arbòria, arbustiva, que això provoqui una certa fauna, que vinguin els ocells, que el sol sigui més permeable. Tot això ajuda a evitar l'efecte hivernacle i fa també, en el fons, que sigui molt més habitable la ciutat. I un altre i últim punt és que per fer això, el projecte
El programa Superilles, li diem programa i no projecte perquè va més enllà d'un projecte d'urbanització, però té una finalitat molt executiva. Passa d'aquesta teoria tan bàsica a acabar derivant en el que anomenem un pla d'acció, que és un full de ruta d'aquell tros de ciutat que estudiem, com hauria d'anar evolucionant amb aquesta nova ordenació, i finalment arriba a determinar unes actuacions concretes que es desenvolupen en uns projectes concrets que s'executen. Per tant, no és només un pla, sinó que és un pla que arriba a tenir actuacions programades i dotades. No? I a l'hora d'urbanitzar, perquè en el fons, al final, per transformar tot això, hem de tocar l'espai, tenim tres nivells d'actuació. Un nivell és el nivell bàsic. Podem canviar l'organització d'un tros de ciutat només movent sentits de carrers, marcant senyals diferents, posant reduccions de velocitat en algun carrer. Només amb això, a vegades ja es té prou prohibint passar per un carrer. Només amb això ja et canvia radicalment la manera de funcionar d'una zona. Aquesta és la manera d'actuar més fàcil, més barata i més senzilla. Però aquesta manera no et canvia la habitabilitat de l'espai, no et millora el confort, no? Només et millora certs aspectes, com pot ser la contaminació, com pot ser el soroll, perquè l'evitar certes intensitats de pas, això ja et millora automàticament. Però després tenim altres nivells d'actuació, com seria el nivell tàctic, en el qual ja comencem a millorar el confort, ja comencem a posar verd, ja comencem a posar mobiliari. El que passa és que ho fem d'una manera que diem tàctica o diem estratègica, que és amb un baix pressupost, només amb elements de mobiliari i de pintures, ja ens apropiem de l'espai. Aquest és un dibuix, no és d'aquí, és de València, però és molt significatiu, ens agrada perquè amb aquesta línia que fa el llapis, de cop una cruïlla normal de cotxes passa a ser una plaça, amb dos parasols, dos bancs i una ratlla en el terra. O sigui, a vegades, per apropiar-nos de l'espai, no cal grans inversions. I aquesta és una manera, que per això li diem tàctica o estratègica, perquè és aprofitar l'oportunitat per fer un canvi ràpid i sense una gran inversió i que a més és reversible en el cas de que per alguna raó no acabés de funcionar. I per últim, tenim la que diem la manera d'actuar estructurant, que és l'obra de tota la vida. O sigui, agafes un carrer o un espai i el modifiques totalment, radicalment. Aquí hi ha un dibuix del passeig de Sant Joan. El passeig de Sant Joan, de com era, com és, no té res a veure i és un canvi pues, radical. Evidentment, aquestes actuacions són més definitives en el temps, costen més de decidir, perquè al ser precisament definitives i grans inversions són projectes de molt més debat, que trigues més a aconseguir l'espai, però és evident que quan el aconsegueixes ja té una configuració definitiva molt més d'un nivell de confort encara més elevat. Pues aquestes són les tres maneres que tenim d'actuar i a Barcelona ja hem actuat en algun cas d'una manera o d'una altra. I aquest és el procés que fem servir normalment. Anem molt lents en aquest procés perquè com és un canvi de manera d'organitzar la ciutat, també és un canvi de manera de viure. I quan un vol canviar de manera de viure, costa. Hi ha gent que està més a favor i gent que li costa més. I per tant, normalment fem un procés lent d'anar interioritzant tots aquests criteris i aquest canvi. Es convoca normalment un grup que diem el grup impulsor de la zona o de la superilla, composat per representants d'entitats de la zona, perdó, que és amb el que es treballa habitualment, però després sempre es fan reunions obertes, tallers de participació més oberts
i sempre es va fent un treball d'obertura, de propostes rectificades, de tornar a consultar el grup impulsor, de tornar a obrir, i aquest procés, en els casos que ho hem fet, més o menys ens hem estat 8 mesos, un any, fins a arribar a tenir un pla d'acció consensuat amb unes actuacions clares a fer i que acaben desenvolupant-se en projectes concrets, ja siguin bàsics, tàctics o estructurants. Perdó. Aquí... Bueno, voleu dir que ja he acabat? Bueno, aquí era el plano de tot on estem treballant actualment. En totes les parts de la ciutat que estem treballant actualment, i la intenció, evidentment, no és crear zones, sinó és tota la ciutat de Barcelona organitzada d'aquesta manera. I acabo amb l'àmbit de l'encàrrec que tenim d'estudiar, que seria aquest àmbit on aplicaríem tot el que us he explicat, i segurament aquí més o menys són dues superilles, no és una. I res més, gràcies. Bé, moltes gràcies. Si voleu, ara podem començar un petit debat al respecte. Aquell senyor d'allà, sisplau. Me llamo Ignacio y yo quisiera comentar al respecto que parece ser que el centro de toda esta exposición es sobre todo tener en cuenta al peatón. Bien, mi pregunta es respecto a las aceras que últimamente son poco utilizables debido a que pasan por ellas bicicletas, pasan vehículos de dos ruedas, pasan motos, aparte de las que están aparcadas. Y digo que pasan motos porque aparte de que las aparcan encima de las aceras, cogen y con la moto van a ponerse en el sitio de aparcamiento haciendo uso omiso de paso de peatones. Mi pregunta es al respecto. ¿Hay un seguro de responsabilidad civil para las bicicletas de bici? ¿Hay un seguro de responsabilidad civil para los que son bicicletas particulares? ¿El ayuntamiento es responsable subsidiario en caso de que no lo haya? También quisiera comentar que antes han estado hablando la arquitecta sobre el tema de viabilidad de la ciudad, haciendo biodiversidad de árboles, plantas y demás. Tienen en cuenta que esta ciudad desde hace muchas décadas tienen árboles plataneros altamente alergógenos, y sustituirlos por árboles también caducifolios, es decir, que las hojas caigan en invierno y que después salgan en primavera o verano para dar sombra. También quería comentar sobre el bus. El bus han quitado ustedes en la calle Montaner y la que sube, el 58 y el 64 que existían antes. Ahora solamente está el V13. Van saturados, saturados. Para mí no vale que vengan de vez en cuando alguna señorita con unas tarjetas para ver el grado de movilidad en los autobuses. Van saturados. El V15 le pasa exactamente lo mismo. Después, aparte de en las aceras, aparte de lo que he comentado de bicicletas, motos y demás, están terrazas. Una cantidad de terrazas últimamente increíble. Y estas terrazas tampoco están siquiera delimitados donde están, donde acaban las sillas. A veces quedan, tengo que muchas veces retirar en la calle Montaner, meterlas para adentro, porque no puedes ni pasar. Y más con la cantidad de gente que circula por ella. Y luego, por último, quisiera felicitar al ayuntamiento, hay que felicitar también en cuenta, de que he oído por la radio que van a poner urinarios, tanto que hablan de peatón, porque en la ciudad prácticamente no existen urinarios públicos. ¿Los van a poner aquí, en este distrito? ¿Serán suficientes? También quisiera comentar otra cosa que se me olvidaba.
en cuanto a... Por favor, háganlo rápido, por favor. Sí, y ya estoy. Los carriles bicis, al margen de que vayan los ciclistas por ahí, muchas veces yo contemplo simplemente en la diagonal cómo van por la acera normal y el carril bici está vacío. Muchas gracias. Vale, la diagonal no es un problema de las Rías de Gervasi. Atenderemos después las preguntas que usted ha hecho. Sí, sí. Yo volia dir, però com que hi ha acoples, pues enraonaré alt. Bueno, si és capaç de raonar alt. A veure... Baixi el micro, sí. Sí. Digui el seu nom, sisplau. Xavier Segura. Sí. Jo crec que ens han explicat un somni així d'una versió. Escolti'm, a veure, toquem de peus a terra. Plaça Joaquim Folguera. Han fet una estació de metro que és més gran que l'estació, similar a l'estació de França. Allò hauria de ser espai veïnal. Espai veïnal. Miri, el que falten aquí no és moltes més coses noves, és complir exactament les que hi ha. Vostè baixa al carrer Sant Elies, que hi ha un disc de prohibit aturar-se. Jo he tingut que dir a la Guàrdia Urbana, esteu prevaricant. Així, perquè cada dia hi ha cotxes aparcats. Com ha dit el senyor, les motos van per les aceres. En els projectes que vostès han dit, han parlat del cotxe elèctric, dels punts de càrrega del cotxe elèctric. El cotxe elèctric és una realitat. Se'l trobaran pel carrer. I aquí ni se n'ha parlat. O sigui, la Superilles, el Poble Nou, pregunti-li a les Superilles. L'última vegada que vaig estar-hi, bueno, em van dir de tot. Sí, molt bé, nens, etc. Han pensat que a Londres un cotxe de tipus SUV, així dit Sports and Utility Vehicle, és a dir, aquests 4x4 o 4x2, grans, enormes, que els dematins pop, circulen per tota l'àrea amb persones que a més els agrada lluir-los, a Londres paguen 14 lliures al dia. Jo he viscut 3 anys a Londres. Paguen 14 lliures per dia per entrar al centre de Londres. Ho han estudiat, això, no? Han estudiat els peatges interns dintre la ciutat. Si el que vol circular per tota la ciutat, paga. I veuran vostè com es dissuadeix en seguida la cosa. Es dissuadeix automàticament. O sigui, quan vostè li diu a un, escolta tu, tu tens que abonar 15 euros si vols entrar a Sarrià Sant Gervasi a portar els nens. Ho trobo, francament, poc estudiat. I a la senyora que ens ha explicat alguna de les illes, m'agradaria saber quina qualificació professional té, perquè no... Arquitecte. Vale. I vostè? Què? Jo soc enginyer industrial. Pues mira, col·legues. Vale. Pues no sé on va estudiar, però a mi d'urbanisme me'n van ensenyar zero. Bueno, sobretot estem atenent a un neguit veïnal que hi ha en referent a molts aspectes que s'han comentat, aquests de l'incivisme, de la manca d'espais per desenvolupar activitats, de que no hi ha espais perquè les bicicletes circulin. Amb les explicacions de la Rosa, doncs el que es pretén és posar ordre una mica amb tots aquests aspectes que hi ha i és una cosa que volem fer, doncs, com ha dit ella, amb la pausa necessària però amb la continuïtat i la constància també adequada perquè al final doncs, arribem a un panorama del barri molt diferent a l'actual i en el qual la comoditat que sentim al final tots plegats doncs, sigui molt major que l'actual. Per tant, entenem que suposa un canvi de mentalitat, però també és una oportunitat perquè finalment ens sortim beneficiats tots plegats. Hola. Sí, permeto'm un moment, perquè vull incidir també sobre el mateix tema. De fet, amb diferents noms, no com a Superilla, ja fa bastant temps que a la comissió de seguiment d'aquest Consell de Barri, jo diria quasi gairebé dels seus inicis, ha plantejat la necessitat, i el veïnat ho ha recolzat en diferents ocasions, de fer pacificació del carrer, de reordenar el carrer, d'ampliar les voreres, de constituir el que avui, ara, se'n diu una Superilla i que abans el que dèiem era la reurbanització dels carrers. Si voleu, és un pas endavant, vale?
però ho hem fet sempre consensuadament amb la necessitat que plantejaven els veïns. I ara sí, sisplau, continuï. Bona tarda, em dic Josep Maria Sellers i Mestres. Seguint amb les superilles que han sortit, i jo sóc fill del Poble Nou, ara que visc aquí, m'agradaria saber quants arbres s'han plantat a la superilla del Poble Nou, per exemple, ja li contesto jo, tres arbrots al mig del carrer, i el tema de que no es tallen carrers d'aquests transversals o allà recorregut, allà concretament es van tallar el Mugàvers, estan tallats el Mugàvers i Pere IV, estan tallats a data d'avui. I si no és un carrer Pere IV, no em digui que no, si no és un carrer Pere IV que és transversal o el Mugàvers que és un carrer de pas, doncs com diuen aquells que baja Dios y lo vea. Aleshores, que jo fer un bunyol aquí com el que s'ha fet allà, no en tinc cap mena d'interès. I a més, fomentant, com tant que parlem de contaminació i de circulació de vehicles, s'obliga a fer voltes als vehicles, que evidentment és més contaminació i més desgast del pigment urbà, o potser no, no ho sé, m'ho miro malament. Per altra banda, m'ha sorprès de tota aquesta presentació, no he pogut prendre tot, però incoherències, pel meu gust, molt fortes. Per exemple, com es pot dir que es millora la velocitat de la xarxa ortogonal de busos quan es parla de fer parades cada 3 illes, cada 300 metres? Com es parla d'augmentar l'espai, no sé com es diu, d'aparcar al carrer quan es fa una obra a Castanyer i ens carrem el carril d'aparcar per fer unes voreres amb un carrer que fa una pujada a Calample i no li passa a ningú? Llegint aquest fulletó també es veuen moltes més coses, és a dir que tot plegat estic realment aterroritzat quan he començat a llegir jo, a llegir aquest document que ens han deixat, i l'única notícia que he sentit avui, l'única bona, és que tot això tarda molt en fer-se, amb la qual cosa espero que hi hagi un canvi de consistori i ho tirin tot enrere. Gràcies. Algú més? Vostè. Per allà darrere hi havia algú? Vale, vale, esperi's, després, ara aquest senyor. Bé, bona tarda, sóc Jordi Torres, sóc d'aquí del barri. El procés aquest de les superilles, trobo que hi ha un buit en el que no s'ha fet esment. Es parla precisament doncs, de les persones, d'aprofitar els espais de les persones, dels espais verds, i que els carrers doncs, siguin aprofitables per tothom. Quan dic això, per tothom, també no s'ha fet cap referència ni cap esment sobre les persones que tenim gossos. Hi ha una normativa que s'aplicarà ara al setembre d'aquest any, una normativa proposada precisament pel Departament d'Ecologia d'aquest Ajuntament, en què limita amb unes normes molt dràstiques sobre la presència i els passejos dels gossos, limitacions en el sentit doncs, que hi haurà uns horaris molt limitats, de 6 del matí a les 8 del matí, unes altres doncs, que també seran de 10 a 12 de la nit, prohibició dels espais compartits, els espais de gossos, a més doncs, també el pla doncs, que tenen doncs, que estava no permetran doncs, l'entrada de gossos, Monteroles, Turó Parc, Collserola, si no van lligats... Clar. Això és preocupant. És preocupant. Tot això sembla, sí, és molt bonic, doncs, sembla doncs, un jardí de roses, no? Però, francament, trobo aquesta normativa nova que es pensa implantar que és totalment injusta. A més, amb l'obligació que els que tenim gossos ens obligaran a tenir un carnet per complir una sèrie de normes que ja estigmatitza a les persones que tenim gossos. I a les persones que no tenen gossos, que necessiten també potser un carnet de civisme, en aquest no se'ls demana res, no se'ls demana cap tipus de responsabilitat. Quan veus una xarxa penjar o veus doncs, una tanca amb un grafiti o les persianes de les botigues pintades de grafitis, o veus les llaunes, veus els botellons, veus la plaça Rosa Sabater que està feta amb, perdó, una merda, i allò és un soll de porcs, que estic fart de recollir firmes, estic fart de parlar amb el regidor Jordi Martí per l'adequació, el manteniment mínim de la plaça Rosa Sabater. No, els accessos estan
sense adequats per discapacitats, perquè tots són escales. Els dies que plou, allò és un fangatge. No hi ha font per gossos. Tenen que veure els gossos d'una font pública. No és correcte, sóc el primer que veig que tinc gos i que no és correcte. Les tanques no tenen l'altura reglamentària perquè hi ha l'àrea dels gossos, l'àrea d'espai de gossos, que està aprovada per aquest ajuntament, que les tanques han de tenir 1,60 m d'altura, no tenen que ser valles metàl·liques, a més tenen que veure els arbres tenen que estar protegits, etc, etc, etc. La contesta que vaig rebre de l'ajuntament va ser: no es contempla cap tipus de modificació de la plaça. I manteniment? Pregunto. Ara, això sí, ens gastarem una fortuna de diner públic en fer illes de peatonals i arreglar tot com s'ha exposat aquí, tota una sèrie de circulació de cotxes, les voreres, etc, etc. I les motos, per exemple, que estan damunt de les aceres i quan tens que aparcar no pots sortir del cotxe o no pots entrar en el cotxe, i les persones que tenen una persona discapacitada que tenen que entrar i deixar obrir, com he fet jo moltes vegades, obro el cotxe, el trec, doble fila per poder entrar i sortir criatures, la meva mare que té una cadira de rodes, etc, etc. Res més, gràcies. A veure, per allà darrere hi havia tres persones, em sembla. Pues miri, vostè primer, vostè després i acabarem aquí, perquè si no no sortirem en tota la nit. Hi ha més temes, eh? Podem tornar a començar, si voleu. I estaria bé centrar-se a temes del pla de mobilitat, sí, i les superilles, si pot ser. Els precs i preguntes els deixaríem per després de totes les intervencions. Vostè de Fontanals, fa 50 anys que vic en aquest barri. Entenc que vostès han fet un gran esforç i que és molt difícil tot el tema de mobilitat. I jo només volia tres reflexions. La primera seria el dir si vostès han mirat l'índex d'envelliment per a tots nosaltres que hem d'anar-hi en bicicleta. La segona cosa seria si vostès, que ens fan posar els cinturons de seguretat als nens, als cotxes i a tot arreu, veiessin com baixen els autobusos amb els nens drets, apretats i amagatzemats d'aquestes escoles que vostès diuen privades. I la tercera i última cosa seria dir que quan baixem al carrer Muntaner, tots els que baixen de les escoles, vostè diu que només hi ha tràfic a 2 hores del dia. No, això no és veritat. Hi ha des de les 8 del matí fins a les 10:30, a partir de les 12, perquè estan tots els que baixen, que van a dinar a casa seva o el que sigui, a la tarda també, quan tornen a baixar, i en part, si ho pensem bé, és perquè els hi hem tret els autobusos que feien la ronda i que llavors han d'agafar 3 transports públics. No tenen metro. Llavors la gent agafa el cotxe privat. Només dir això. Gràcies. Hola, em dic Rosa Maria, només volia dir que estic d'acord tant amb la senyora aquesta com el senyor del Poble Nou, i només posar un exemple de la que vostès li diuen pacificació. Per exemple, si és el trosset que va de Passeig de Gràcia al lateral a Via Augusta, si això és pacificació, vol dir que allà s'arma cada dia un pitote tremendo per als que volem pujar per Via Augusta per arribar aquí al barri. Llavors allà, com que han deixat només un carril, doncs no s'hi pot passar i es formen moltes cues. Igual que el carrer Atenes, que també doncs l'han tallat i no es pot atrevessar Mitre. Doncs no sé, perquè deu haver algun pacifista allà a Atenes que no li convé que passin els cotxes. Però jo resulta que era el que utilitzava per arribar a casa. Em poden explicar com puc arribar a casa, que el meu camí natural és per pujar per Sant Gervasi de Cassoles, que ara també me'l volen pacificar. Com arribo? Perquè tampoc tinc autobusos, tampoc tinc metro. I no tinc ganes d'anar en bicicleta. Però a part d'això, voleu saber quantes bicicletes he vist per al carrer Ganduixer pujant? Ni una! Ni una!
Ni una. Bueno, pues jo no n'hi hagués cap. Sisplau, sisplau, una sola persona parlant. Bé, jo crec que esteu començant la casa per al teulat. Comenceu per al transport públic. Comenceu per al transport públic. Que pugui arribar a un gimnàs municipal en 10 o 15 minuts, que ara jo no puc anar a cap gimnàs municipal perquè tinc mitja hora. Vagi a Can Caralleu o vagi al Putxet. Tinc mitja hora amb transport públic. I per últim, no, doncs, volia dir això, en quant als espais verds, s'han plantejat donar menys autoritzacions per construir? Per construir què? Per construir edificis. Jo, al carrer Lluçanès, des de que estic allà, hi ha un espai verd des de fa 25 anys. Doncs és un espai que fins ara hi havia ocupes. Teòricament el pla és que sigui espai verd, però no hi ha res d'espai verd. Hi ha dos edificis com una mole de color negre. Comencin per aquí, els espais verds, en lloc d'inventar-nos de nou. Bé, la senyora, que vostè i vostè seran els últims ja. Hola, em dic Victòria, visc al carrer Iradier. Llavors, aleshores, abans només era les escoles, però ara s'ha fet un carrer de pujada. Allò sembla les Rambles. Llavors, fa molt temps que van demanar que el tren que anava des de la parada de Sarrià cap amunt, entremig hi ha una universitat que es podia fer un apeadero. Em van dir que això era caríssim, que no es podia fer. Em sembla que és molt més car tot el que proposeu que no pas fer un apeadero allà del tren. Perquè llavors la gent que ve de baix, que en ve moltíssima, perquè hi ha totes les escoles, les clíniques i moltíssima gent, doncs jo crec que seria molt més barat que no pas tots aquests invents d'autobusos que la gent gran al carrer Iradier no podem pujar en bicicleta, evidentment, perquè no pugen ni els estudiants en bicicleta. Llavors, que voleu que anem en patinet? I es trenquen la cama. Bueno, jo visc al carrer Iradier, la meva porta dona directament a la acera. Els de les universitats baixen en bicicleta i llavors hi han estat dues o tres vegades a punt d'atropellar-se. Perquè, és clar, nosaltres sortim del portal, ells baixen. En patinet, amb una patina. Que fa cotes fem al carrer Iradier? Si no fan ni les aceres. Ara han arreglat el carrer Margenat. Però les aceres del carrer Iradier, fatals, treuen els arbres i posen magnòlies, que són molt maques, però no sí, fan... Perdoni, senyora, per que la talli, però tenim pressa, però és que vostè està parlant d'un altre barri, de Sarrià, no és Sant Gervasi la Bona Nova. Però això no és Sarrià, Sant Gervasi. És el districte 7. No. On està dient no. Perdona, però no és Sarrià, Sant Gervasi. Sí, home, tinc el districte 17. Perdona, Sarrià, Sant Gervasi, sí, no és Sant Gervasi la Bona Nova. És bona nou. Com a barri, no, perdona. No. M'ensenya mal? Sí. Igual. Bueno, vale. el cantó de la dreta és bona nova i el de l'esquerra és Sarrià. Ni que me l'ensenyi. El carrer Iradier dona una resposta. Per sota de Passeig de la Bona Nova és les Tres Torres, però per pues igual, és una solució, de la Bona Nova és bona nova. Jo. No? És així. Bueno, a veure, a vostè que ja és l'últim i ningú més. Hi ha una següent pregunta o no? Hi ha una següent pregunta? És l'últim ja. Bé, bona nit, soc Joan Gibernau. He estat a vegades treballant amb la comissió de seguiment, hem procurat trobar problemes, els hem detectat alguns, els hem planificat, els hem presentat i alguns s'ha aconseguit arranjar i alguns han quedat pendents. M'agrada que avui s'hagi reconegut per part de l'Ajuntament que aquest barri és molt singular perquè té escoles,
té centres hospitalaris, però no s'ha parlat que aquí, precisament aquest barri, és un centre de trobar el cinturó. És un altre element additiu que també ens promou problemes. Aquest és un problema que tenim, que la gent que està pujant pel carrer o que baixen, realment surten i entren al cinturó. I aquest és un tercer problema que hem de pensar-hi. Per altre cantó, alguna senyora ha parlat del carrer Atenes, de que ha quedat tallat pel cinturó. Jo no ho vaig entendre mai, i les vegades que he estat preguntant a la comissió de seguiment, m'ha donat l'efecte que s'ha tallat el carrer Atenes, perquè jo des de fa temps es volia crear una superilla a la part alta del carrer Sant Gervasi de Cassoles. Aquest és possiblement la possibilitat de que s'hagi tallat allà, que també no hi trobo cap sentit. Perquè la gent que vol pujar pel carrer Sant Gervasi de Cassoles a vegades té de donar una autèntica volta. I després hi ha un tema que s'ha mig insinuat, però no s'ha dit definitivament. És lamentable el servei d'autobusos i de més els diumenges i dies de festa. És una autèntica vergonya. Quan se reconeix que aquest barri no té diguem, cap tema de metro, jo crec que s'hauria de reforçar. Que els diumenges i dies de festa hi hagi gent que estigui d'esperar 25 minuts, que esperi, a pesar de que diguin que són cada 15 minuts, no és realitat. I realment aquest és un... Jo, bueno, els dies de cada dia, aprofito, com que ja sóc gran, me va molt bé passejar una mica, agafar el metro, a més. Però els diumenges hi ha gent gran que els veus esperant a les parades molt rato. I aquest tema avui s'ha insinuat, però no es toca ni penso que es tingui de tocar. Reforçar les línies no seria de més en aquest barri que li falta el metro. Si un dia passa el metro, si un dia tenim, ja seria una altra cosa. Però això, els diumenges i dies de festa, s'hauria de reforçar, res més. Moltes gràcies. Ara, sisplau, contestaran el que vostès han dit o donaran una explicació les persones que han presentat el tema, tant de les superilles com del pla de mobilitat. Només dues coses. Una és això que has comentat del tema dels arbres. Fa molts anys que per jardins està diversificant les espècies d'arbres en els carrers. Precisament perquè no hi hagi una dominància d'una espècie concreta, que és veritat que a Barcelona era el plàtan, però fa ja com a mínim més de 10 anys que estan fent un pla de posar altres espècies en els carrers i en els jardins i tal. En tot cas, el que jo he explicat vol dir que hem de posar més verd, evidentment divers, però més. Respecte a Poblenou, a Poblenou, com a qualsevol carrer de les Superilles, no es talla mai el pas de cotxes. Per Poblenou, per tots els carrers es pot passar. Això no vol dir que no tinguis recorreguts una mica més complicats que els continus que hi havia fins ara, però es pot arribar a qualsevol lloc de qualsevol carrer. I a Poblenou s'han posat 120 arbres de més en torreta, perquè allà, a torreta vol dir en un test, perquè allà l'actuació que s'ha fet és d'aquestes tàctiques, que ara s'estan fent ja carrers estructurants, com el carrer Almogàvers ja s'ha començat a fer de manera definitiva, però tota l'apropiació d'espais es va començar fent tàctic. I en aquest tàctic hi ha 120 arbres més. Jo us recomano que ara que ja està feta també una part de la Superilla de Sant Antoni, aneu a veure-la, perquè allà és una superilla feta no tàctica, sinó estructurant, on podreu veure el nou tipus de carrer de l'Eixample i com es combina que passin cotxes, que passin persones, que passin bicicletes, una molt gran presència de verd, i una plaça, la primera plaça ja definitiva guanyada a una cruïlla de cotxes. Us recomano que ho veieu i després un altre dia podem parlar. Gràcies. Escolteu una cosa, per complementar el que ha dit la Rosa, jo voldria insistir en que
Jo voldria insistir, potser ens hem avançat massa explicant aquesta proposta de treballar la possibilitat d'implementar una superilla aquí en aquest barri, però insistir en que estem iniciant un procés de treball que està obert a tots els veïns. Com ha explicat la Rosa, doncs es desenvoluparà en diferents fases. Llavors, esteu convidats tots els detractors a també formar part d'aquest grup de treball. I insisteixo que no ha estat una imposició, ni una idea, ni una demanda que ens hagi fet l'àrea de superilles al districte, sinó que la demanda ha vingut precisament del districte cap a l'àrea de superilles. I la demanda l'hem fet perquè els veïns doncs, semblava que els interessava mirar i explorar aquesta idea de crear un espai pacificat. Que si al final d'un any això no agrada, doncs no ho tirarem endavant. Només estem parlant d'estudiar aquesta possibilitat i la seva viabilitat. I ja està. És que n'estudiem moltes alhora. Tot, tenim en compte totes les vostres demandes i les treballem des de diferents àrees. Això que passa és que les passeres les no van semblar al carrer Sí, és la via important per passar, perquè Sant Gervasi ja l'anuleu definitivament. Jo no sé per on anirem. Bueno, jo intentaré fer alguns aclariments i algunes aportacions sobre, a veure, és evident que tenim, com s'ha explicat, un problema de salut pública a la ciutat. És en part, en gran part per estic parlant, si us plau. En bona part és per l'índex de motorització que tenim a la ciutat. Estem parlant que tenim aquí al districte de Sant Gervasi 400 vehicles cada 1.000 habitants, gairebé 500 vehicles cada 1.000 habitants, quan a la resta de la ciutat en tenim 300. Per tant, aquí tenim un problema important. La mobilitat com es facilita? Si cadascú de nosaltres fem l'esforç d'intentar contenir-nos, de moure'ns en cotxe, això també repercuteix en la freqüència del pas del transport públic, que es pot millorar. Sobre el transport públic, estic parlant, sisplau. Sobre el transport públic, partíem d'una situació complicada, perquè teníem el context de crisi del 2007 que va repercutir de moltes maneres diferents, en part sobre el finançament del transport públic. Això va suposar doncs, un procés de manca d'inversió que hem intentat recuperant els busos de barri els diumenges i festius, intentant implementar el màxim, el més aviat possible, tota la nova xarxa de busos ortogonal, perquè hem de tenir present que aquesta xarxa d'autobusos ara mateix, quan tindrà tota la seva funcionalitat plena, serà quan estigui completa. Ara mateix és una eina coixa, només té la meitat de les línies implantades i necessita, doncs, per poder funcionar i expressar-se de la millor manera possible quan estiguin totes les línies de bus. Unes dades concretes. Cada nova línia de bus, en cada nova fase d'implementació de la fase d'autobusos nova, s'ha començat amb un nombre de passatge X i al cap d'uns mesos el passatge ha incrementat, però d'una manera que ara no tenim les xifres, però és notable. Això vol dir que estan donant un servei que abans no donaven. I a més, amb la nova xarxa d'aquesta s'està donant cobertura a zones que abans no tenien transport públic, com per exemple la B9, doncs, que donarà tot de servei a la part esquerra de la Bona Nova, part de les Tres Torres i també la part limítrof de Galvany. Tota aquesta zona, que abans no tenia autobús, tindrà una línia directa de dalt d'aquella zona al centre de la ciutat.
S'està treballant i intentant promoure al màxim amb tots els recursos possibles de l'Ajuntament al transport públic, però ens trobem amb diversos condicionants. Un, per exemple, és la llei del transport, el finançament del transport públic de la Generalitat, que està aprovada però no està efectiva. Aquesta llei el que preveu és tota una sèrie de mesures que el que han de repercutir és en la millora del transport públic en tots els municipis. Això no ho tenim ara, és una eina que ha de dotar de més recursos als municipis per millorar més i millor el transport públic, i això no ho tenim. El peatge aquest que tant es diu que seria fantàstic, que nosaltres com a govern en som partidaris, tenim un problema que es diu números polítics. No? Es van fer unes eleccions, es van guanyar com es van guanyar, es va intentar com un primer pas inicial de declaració d'intencions que no suposés un gran daltabaix, que era les ordenances, o sigui, variar el que es pagava en funció de la cilindrada, els pàrquings en calçada i en els pàrquings normals, bueno, això no va ser possible tirar-ho endavant. És a dir, això era una mesura que desincentivava l'ús dels vehicles de gran cilindrada i, per tant, els més contaminants. Això no va ser possible tirar-ho per manca d'acord polític. Imagineu-vos posar o posar sobre la taula un peatge d'entrada a la ciutat al daltabaix que suposaria. Això fins que no hi hagi una majoria política i un acord més ampli, serà complicat. Estava parlant, si us plau, intentant posar sobre la taula una sèrie d'elements, d'acord? S'han dit que tardar 30 minuts a anar a un gimnàs és, per mi 30 minuts desplaçar-me d'un lloc a l'altre, per mi és una percepció personal, però no trobo que sigui una cosa molt. Sobre els cotxes elèctrics. Els cotxes elèctrics sí, poden solucionar el problema puntualment, però també hem de tenir en compte la globalitat. No? Els cotxes elèctrics es fan amb una sèrie de materials que avui dia són recursos limitats. Els coures, tots els elements, els níquels, tots els elements de les bateries, no són elements que puguem anar extraient del món per anar omplint el món de nous cotxes elèctrics. Això és un element limitant que també s'ha de tenir en compte i estic posant sobre la taula elements de reflexió que cal tenir en compte de cara al futur que ens pensem tots plegats com a ciutat. Què més? Incoherències sobre, s'ha dit, les incoherències de la velocitat dels autobusos. És a dir, abans hi havia unes línies d'autobús que tenien uns recorreguts molt sinuosos, que eren hereus dels recorreguts dels tramvies, de les antigues línies dels tramvies, que s'havien anat modificant en funció de les demandes que ja havia anat havent. Ara els recorreguts són més rectilinis, més racionals, les denominacions de les línies són de més fàcil, es poden entendre més fàcilment per la ciutadania, i a més s'eixampla la distància lleugerament entre parades. Això el que fa és... s'eixampla, és a dir, abans estaven cada 250, ara cada 300 metres, és a dir... En general, estic parlant, sisplau, em deixa parlar, sisplau, val? Demano un mínim d'educació també en la línia del que ha dit el veí d'abans. Vostè de quina formació té? Home, jo demano respecte en aquestes reunions. Intentem treballar en el màxim amb les demandes que anem rebent. Tenim molts fronts oberts, els intentem cobrir tots, però també cal posar sobre la taula que els recursos que tenim com a ajuntament, com a administració, són els que són, però que tot i això, malgrat sembli que no es doni resposta, no es deixa de treballar en totes i cadascuna de les demandes.
I sobre, s'ha dit també que és més fàcil una inversió com les que proposem que un baixador dels ferrocarrils. Bueno, els ferrocarrils de la Generalitat tenen les seves, en aquest context, en aquest sentit concret de fer un baixador a la zona aquesta universitària, seria una competència de ferrocarrils, que entenem que tenen la seva política de millora del transport públic i creiem que l'estan desenvolupant amb bastanta bona nota. Recentment han posat l'ascensor aquí a Joaquim Folguera. També estem col·laborant amb ells a Sarrià per facilitar el pas de Via Augusta amb ascensors que portin a l'andana. Llavors, aquesta seria una petició que podríem fer arribar a Ferrocarrils perquè la tinguéssim present, però que, insistim, és una forma part de la seva programació d'iniciatives. Les inversions, el de la superilla, insistim, no és una inversió a executar ara mateix. Iniciem un procés de treball que volem fer de la millor manera possible, pausada, però amb determinació, per tal de resoldre molts dels problemes que es tenen sobre la taula ara mateix. Motos mal aparcades, bicis que no van per enlloc, manca d'espai públic per fer activitats, perquè també tenim moltes demandes d'entitats i de persones que demanen llocs per poder fer activitats, etc. I després un altre punt. La superilla no és un invent, com ha dit la Rosa, d'ara. És una concepció que té els seus anys, però que està dibuixada en el pla de mobilitat urbana que es va aprovar en el mandat anterior, insistim. És a dir, nosaltres som hereus d'aquest pla de mobilitat urbana, ens el creiem i creiem que som una bona eina per tirar endavant. I sobre els gossos, també s'ha parlat d'una ordenança molt catastròfica, molt restrictiva. També hem de dir que és una ordenança, no per treure'ns les puces de sobre, ni molt menys, és una ordenança que es va treure, també es va aprovar en el mandat anterior. Creiem que genera una sèrie d'eines útils, nosaltres ens la creiem, l'assumim, l'apliquem. Sobre endreçar també l'ús cívic que s'està donant en l'espai públic pel que fa a la tinença d'animals de companyia. I en aquest context, des que es va aprovar fins que l'aplicarem ara a partir del proper juliol, doncs hem estat en un procés de moratòria perquè en l'ordenança hi havia una sèrie de determinacions que indicaven que havíem de desenvolupar una sèrie d'estructures per fer efectiva aquesta ordenança, que són doncs, les noves àrees d'esbarjo per a gossos, que n'hi ha d'haver una a cada districte de més de 700 metres quadrats. Això ho hem estat fent, hem ampliat altres àrees d'esbarjo que hi havia. I a més, s'està treballant en la definició de les zones d'ús compartit i tot plegat, si sumem les superfícies de cadascuna d'aquestes àrees, estem amb uns índexs de superfície per al gaudi dels animals de companyia molt, molt més elevats que altres ciutats que s'han estudiat i que també tenen problemàtiques semblants pel que fa a la tinença de gossos. I res més, només volia acabar aquí fent aquests aclariments. S'han dit moltes més coses, però anem justos de temps. Perdón, no me ha contestado si hay un seguro de responsabilidad civil en caso de siniestro entre bicicleta y peatón. No. Pues han dado ustedes margen libre para las aceras que para que circulen las bicicletas. Y ahora, pase lo que pase. El bici sí que té, no sé quan tu contaràs. El bici. Sí, però el resto de bicicletes privades no, són cada una, ¿verdad? Però en lo que han dado ustedes permiso han sido en las aceras a los privados también. Sí, por eso se está bajando las bicicletas a la calzada. Es decir, todo lo que se está haciendo ahora es bajar los bicicletas a la calzada. Los que se producen, los heridos o muertos, incluso una concejal del tránsito. Correcto, correcto. Sí, tiene razón. Antes es una cosa que hay que solucionar. ¿Y tanto? Y lo de la calle Atenas nos lo decís, solo por curiosidad, porque yo creo que somos varios que estamos como con curiosidad. ¿Por qué se cortó?
la calle Atenas. El carrer Atenes es va tallar en el seu moment en part perquè era un bypass des de la part baixa del districte fins a la part alta de Sant Gervasi de Cassoles. I el veïnat de Galvany també demanava poder tenir un carrer pacificat. Vosaltres no compteu la contaminació dels embusos, no? Sí, si us sembla passarem al següent punt de l'ordre del dia, que és el projecte de remodelació de la plaça Ferran Casablanques, que ens ho explicarà el senyor Gavino Garballo. Hola, bona tarda. Gràcies per la seva paciència i la seva atenció. M'ha tocat explicar aquest projecte de millora de la plaça de Ferran Casablanques, que és un projecte una mica diferent, pot ser de... Bueno, és de parcs i jardins, bàsicament, i els nostres projectes tenen el seu origen en les necessitats de conservació i manteniment. Per tant, identifiquem que alguns espais potser arriben a un punt d'obsolescència o que ja no funcionen com caldria, i aleshores ja no és suficient el manteniment que es fa regularment, sinó que cal introduir alguna millora, sigui de la vegetació, del sistema de rec, dels paviments, etc. Al mateix temps, normalment, si aquests projectes tenen una mica d'abast i s'agafen ja temes importants, intentem integrar necessitats veïnals, del districte, etc., però és una línia d'inversions una mica més modesta i més nostra. Aleshores, nosaltres vam començar treballant a partir d'uns criteris preliminars diguem-ne pactats en la conservació, fem unes visites, ens explica la problemàtica, intentem arribar a una diagnosi del que li passa a l'espai. Estic tocant alguna cosa? O... A veure... Sí? Sí? Vinga. Una altra. I aleshores d'alguna manera determinem les prioritats, més que res perquè a l'hora d'invertir també diguem-ne que anem, no? Tenim uns diners però que ens hem d'assignar diferents espais, diferents necessitats i intentem ajustar tot el possible la inversió a la necessitat de l'espai. Identifiquem els problemes que tenim aquests jardins, que un dels problemes greus sembla que és les escorrenties, el drenatge, l'arrossegament de materials. L'enllumenat és modest, però en principi compleix la normativa i funciona, per tant s'introduiran millores molt puntuals, però en principi per part nostra no caldria tocar. Per part de lo que és el Departament d'Enllumenat, consideren que sí es podria millorar i probablement faran com una inversió paral·lela en aquest sentit. Veient que els paviments sí que estan degradats, que han arribat a un punt, probablement després de 40 anys no, aproximadament que tindrà aquest espai, pues, ja ha arribat a un punt que necessita una millora general. També ha hagut un canvi d'ús. Els elements de joc potser són correctes, però l'espai en si mateix doncs no té molta gràcia, les pistes de botxes no tenen l'ús que caldria, ha canviat una mica l'orientació de l'espai, l'ús ciutadà que es fa, i per tant replantegem possibles canvis d'ús o possibles millores. Aleshores, dintre del que és el projecte, amb la consultoria en què es treballa, doncs es analitza una mica el que és bàsic, no? La circulació, les necessitats, l'espai verd, etc., que es pot millorar, que es pot treure, que es pot integrar. I un tema important, parcs i jardins, espais verds, és la jardineria, evidentment. Volem recuperar una jardineria de qualitat i això significa també canviar una mica l'ús i amb l'esperança de la renovació també està una renovació de l'espírit cívic i d'ús de l'espai i pot ser que ens ajudi a conservar una mica més, no?, el patrimoni verd. S'ha de dir que dintre de lo que és la jardineria també estem intentant integrar noves mesures de naturalització i d'integrar una vegetació una mica més adient pot ser per a invertebrats, insectes, papallones, coses d'aquestes, en la línia de no fer servir pesticides i plaguicides, etc.,
el que intentem és ara també que l'habitació acompanyi una mica més el que serien els processos naturals, no? I bueno, tindrem més flors i tindrem una mica més d'amenitat si tot va bé. I la xarxa de rec es millora simplement perquè ja ha quedat obsoleta i si renovem la jardineria i necessitem renovar el rec, doncs és una actuació important que acompanya tot, no? I ajuda a millorar la gestió de l'espai. Aquest projecte no canvia fonamentalment l'espai, és a dir, continua mantenint una estructura similar a l'existent, els jardins continuen sent el que s'han conegut, es milloren substancialment i se reordenen alguns elements, però en principi és un espai molt establert i la nostra intenció és millorar i no pas fer un dalt a baix i canviar tota la plaça, no? Així que la forma bàsica és la mateixa, únicament que tenim un canvi fonamental, que és el canviem l'àrea de jocs que ara tenim la terrassa més baixa, la passem a l'àrea on ara estan les petanques botxes, i la que seria l'àrea de jocs actual passa a ser una àrea de gossos, diguem-ne, formalitzada. D'aquesta manera també preveieu que si els gossos estan més continguts en aquesta àrea, en principi un dels conflictes identificat, que és el gos lliure completament rutjat per la plaça, que es genera per al manteniment de la jardineria especialment alguns problemes, s'hauria de minimitzar. Mirem a l'arbrat, algun dels arbrats està envellit, altre està bé, està madur, però alguns es poden canviar, millorar, es pot ampliar una mica la plantació. I de nou, noves taques de vegetació, siguin uns criteris assumibles per la conservació actual, però també una mica més innovadors i que aportin una mica de valor a l'espai. No es canvia fonamentalment el perfil de la plaça, continuarà sent molt semblant a l'actual, una mica més accessible i una mica més còmoda, però bàsicament en seccions, que això són seccions molt esquemàtiques, el que indiquen és que les coses continuaran com ara. I després l'àrea de jocs es fa una mica més gran, s'inclouen altres elements, es fa una mica més diversa i amb una mica de sort pues, serà una mica més divertida i més amena i per més nens, no? I nenes, que no m'oblidi del gènere tampoc. I l'àrea de gossos, bàsicament, aquí teníem un problema de quant de gran. Teòricament hauríem de fer les àrees de gossos ara més àmplies, més generoses, però tenim un equilibri a guardar amb l'ús. Si ampliava molt l'àrea de gossos, arribava un punt que es menjava una zona de circulació i al final el que he intentat és formalitzar una àrea que sigui còmoda per a les persones que hi siguin, però també per als gossos, i encara que modesta hauria de ser suficient. Comparada amb altres que es troben a la ciutat, és petita, però també més gran que moltes. No? Però tancada, no? Tancada, sí. I res, aquestes serien les fases de l'obra. En principi tenim dues fases previstes. De vegades no és possible mantenir el tema de les fases i es tanca tot alhora, però la idea seria tancar una part i tancar l'altra. La planificació són uns, ara mateix, 4 mesos i mig, no? Comptem aquí, aproximadament. Si tot va bé, començaríem a setembre-octubre d'aquest any i el 2019 tindríem l'espai actualitzat. I el pressupost total arriba als 463.000 euros, en principi. És la xifra que ha sortit a contractació. I penso que res més de moment. No sé si tenen alguna pregunta al respecte o el que sigui. Doncs bé, passarem al següent ordre del dia. Moltes gràcies. Ah, sí, perdó. Alguna pregunta al respecte? No. No. Ara? Sí. Nosaltres vivim davant del parc, o sigui que estem contents d'aquesta millora. Sobretot el tema dels gossos, perquè el senyor dels gossos ha marxat, però per a altres persones és una gran molèstia tenir tota aquella quantitat de gossos al matí desmadrada, vull dir que està bé que estiguin tancats a partir d'ara. A nivell d'obra, res més que això, però a nivell d'Ajuntament tenim una demanda i és intentar reduir, minimitzar o eliminar, si pot ser, el tio vivo aquell que ens posen durant uns mesos l'any, que és una activitat gens instructiva per nens, a més fa soroll, fa nosa, és molesta, segurament són ingressos per l'Ajuntament, però no ens agrada. I per altra banda, el carrer Serinyola, que és el carrer que porta a casa, no? Que és el cul-de-sac, és un carrer que és de servei només pels veïns, però en canvi està obert i acaba servint d'extensió del parc.
i aquella zona es converteix en una zona de bicicletes, patinets, un soroll horrorós, cotxes que entren, que aparquen allà i no es pot aparcar, i demanaríem si es pogués fer aquell tros peatonal només pels veïns, d'accents pels veïns, tipus aquí a Sarrià, que s'han fet els fitons, i que fos només d'accés pels veïns per poder entrar a l'aparcament i que quedés aquella zona tranquil·la, perquè és horrorós de cotxes i molèstia, per pacificar. No? Esteu allà? Jo he arribat a... Disculpi'm. Ah, vale. Sí, peatonal sí, però que no entren cotxes, perquè és que ens aparquen els cotxes davant de casa i no podem ni entrar. Sí. Esperi, si volen al final tenen la conversa que els hi sembla, però els hi contesto molt breument. Amb el tema del carrer Cerignola no hi ha res previst en com actuació en aquest moment. De fet, nosaltres creiem que la part d'actuació de bicicletes i de patinets ha de ser compatible amb l'ús de la ciutat i, per tant, no creiem... Podem trobar un moment en què sigui excessiu, però creiem, de fet ho potenciem, hi ha accions en aquest sentit del govern. El tema del tancar-lo en algun tema d'excessiu entrada de cotxes, quan el que nosaltres coneixem, tant des de Parcs i Jardins com nosaltres, no hem detectat un excessiu ús, és veritat que a vegades en trobem algun cotxe mal aparcat, però no és un ús excessiu, almenys la percepció que tenim... Un senyor deia, no, que n'hi ha, sens dubte, no li he posat en dubte. El que li dic és l'ús excessiu o fins i tot depredador del que seria l'espai del propi parc. No creiem que estigui en aquesta situació, però evidentment a la seva disposició per poder-ho tractar. Pel que fa al tema de les atraccions, és veritat que era una situació que venia del passat, que s'havia anat mantenint, que també el propi parc s'havia anat degradant en aquest sentit i que per tant la seva presència donava un cert ús. Amb la remodelació la nostra intenció és que no en torni a haver, justament perquè la remodelació del parc la fem perquè sigui de gaudi general. I no hi ha cap previsió. És veritat que aquestes persones, evidentment, es guanyen la vida, intentarem trobar una solució, si la trobem en el barri, perquè ho puguin fer, però no en el propi parc. Ets la Maria Jesús Illescas? No. Vale. La Maria Jesús Illescas? No. Vale, molt bé. Molt bé, passarem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'estat de les obres del carrer Castanyer, i em limitaré a llegir una nota de la comissió de seguiment al respecte, i que diu: el proppassat 1 de febrer varen començar les obres de remodelació del carrer Castanyer i l'adequació del seu clavegueram, la qual cosa va suposar el tancament a la circulació d'aquest carrer, així com el tancament a la circulació del carrer Sant Gervasi de Cassoles i el canvi de sentit dels carrers Bisbe Sivilla i Reus. Gràcies. Un parell de mesos després, en arribar a les obres al carrer Teodora de Madrid, va quedar tancat la circulació a aquest carrer, produint-se un gran renou per les molèsties que es causaven tant al veïnat com als comerços de l'entorn, ja que es va haver de modificar el sentit del carrer Rubinstein, afectant a tota la circulació i sobretot dificultant l'accés als establiments i entitats dels carrers afectats. Uns 15 dies després, però, molt abans de les dates previstes, es van acabar les obres d'aquest carrer i es va restablir la circulació tant del carrer Teodora de Madrid com de Sant Gervasi de Cassoles, restablint-se el sentit de circulació dels carrers Bisbe Sivilla, Reus i Rubinstein. La comissió de seguiment d'aquest Consell de Barri vol agrair i felicitar els responsables de BIMSA, Lorena Acedo i Marcel Balart, de la direcció d'obres Santiago Esteban, el cap d'obra David Palacios i l'encarregat José Inglada, i també els operaris que han participat per la seva dedicació i actitud positiva front a les dificultats que continuadament s'anaven presentant quan a la càrrega i descàrrega de persones i materials, procurant provocar les mínimes molèsties als comerciants i veïns, atenent dins de les possibilitats les seves demandes. Així mateix, també volem agrair i felicitar els responsables del districte Sarrià-Sant Gervasi per la seva comprensió de les dificultats obligades que assumien els veïns i comerciants, així com per la promptitud i diligència en la que s'han realitzat les obres. Només queden en aquests moments dos trams del carrer Castanyer per acabar, els que van des de Teodora de Madrid fins al carrer Balmes, i s'espera que en breu ja es pugui obrir a la circulació tot el carrer. Moltes gràcies.
finals de juliol, diu el senyor gerent. I ja al següent punt de l'ordre del dia, la línia 9 del metro ens la dirà el senyor Joan Sancho, president de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi. És igual, no et preocupis, és igual. Bueno, bona tarda a tothom, seré molt breu, només tinc 5 slides, o sigui que aniré molt ràpid. Jo en primer lloc voldria agrair al districte el pla de mobilitat. O sigui, hi ha coses que igual no ens agraden, hi ha coses que són millorables, hi ha persones que s'han anat, m'hagués agradat parlar abans, no he volgut interrompre, però des de l'Associació de Veïns i com a president, jo el que demano molt, sobretot, és el respecte per tot el que es fa. Jo abans estava a la vida professional, ara em dedico una miqueta a aquest tema, i estic coneguent persones de tots els colors polítics que treballen i que treballen bé. Hi ha coses que jo sóc el primer no està d'acord, però de veritat es mereix respecte, i qui no estigui d'acord, el que té que fer vindre i treballar i dir pel que no està d'acord. I tenim en compte que la ciutat té que ser sobretot en favor del més feble. El més feble és el vianant, i el vianant de més edat. El pare o la mare que té nens, la persona que té minusvalies, a la calçada el més feble és el ciclista, després el motorista, i després així en volum gran el turisme i la furgoneta i el camió i així, no? I tenim que intentar pensar que tot això ho tenim que anar canviant. Vull dir, hi ha coses millorables segur, però jo crec que més enllà de que es digui superilla o com es digui, el sentit comú fa pensar que hem de tindre zones més tranquil·les que les que ara tenim. Si ara ens anem a les 12 del migdia a la plaça Frederic Soler i veiem la gent gran que ve de la llar dels avis del carrer Teodoro al Madrid i se senten allà, doncs mireu com estan. Són grans, són febles, el lloc està molt degradat, les motos estan a sobre pràcticament de les cadires. I amb això acabo, ara ho presento. Al final, la conclusió de tot això és que els senyors de l'Ajuntament ho poden fer millor o pitjor, però és que hi ha un 30% de les persones que vivim a la ciutat, aquesta suposo que totes, que som els que som incívics. No podem tindre un guàrdia urbano, no podem tindre un mosso d'esquadra al costat de cada un de nosaltres. El 70%, el 80% som gent molt cívica. Els primers els joves, que sempre diem que els joves no ho fan tot bé, però ho fan molt bé. Però hi ha un 20-30% que campen a sus anxes, en moto, en bicicleta, en cotxe, amb un gos, en tot, i tenim que tenir respecte pels altres. O sigui que amb això jo acabo agraint el pla de mobilitat, segur que avançarem, agraint-lo a la superilla, encara que hi ha moltes coses a millorar, no es tracta de superilla, es tracta de tindre zones confortables per a les persones. Anem a peu o anem amb un mitjà de transport? I ara presento molt ràpidament des de l'Associació de Veïns i concretament des de la Comissió de Mobilitat i Espai Públic, agraeixo als meus companys que han fet aquest petit treball. Què és el que demanem? Demanem, sobretot i amb molta força, la finalització del tram central i les estacions pendents de la línia 9. Crec que ha sortit el pla de mobilitat, crec que tots estem força d'acord, però és algo molt necessari. És molt necessari tant a nivell de mig ambient com a nivell de mobilitat. Quan parlem de la línia 10, què parlem? De lo que està en color fúcsia, no? D'aquests trams i d'aquestes estacions que estan entre Sagrera Meridiana i, en aquest cas, la zona universitària, aproximadament 11 estacions. Realment, si això ho tinguéssim, la mobilitat del barri i el mig ambient milloraria en un 100%. Estem parlant que, quan parlem de superilles, a vegades parlem més dels que vivim al barri, però aquí estem parlant de moltíssima gent que ve de fora del barri, de tots els barris de la ciutat i de l'àrea metropolitana. L'impacte seria molt positiu perquè estem relacionant dos mons, el món Llobregat i el món Besòs, no? Amb tot el que això comporta, a nivell de poblacions, a nivell de llocs importants com és l'aeroport, com és Mercabarna, i també relacionem la línia 9 amb tota la resta de línies del transport públic, com és el metro, com són els ferrocarrils de Generalitat, Rodalia, xarxa de bus, tram. Realment és una obra que el que falten són dinerets, però és una obra que crec que tots estaríem d'acord perquè és realment important. Per què ho demanem? Perquè és un tipus de transport que respecta el mig ambient, molt important per nosaltres i pels nostres fills i nets, que comunica el nostre barri amb tota la ciutat i amb l'aeroport, que facilita i facilitaria molt la gran mobilitat al barri, sobretot perquè a nivell de centres educatius, el districte ens ha passat aquestes dades, 126 centres educatius al districte de Sarrià de Sant Gervasi, que es diu aviat, 126, i 52 centres de salut, que es diu aviat. Una gran part d'aquesta gent ve de fora del barri, ve dels altres barris, ve de l'àrea metropolitana. Per tant, crec que la línia 9 és clau.
disminueix molt el flux de vehicles que van, en aquest cas, pel barri, pel districte de la ciutat. Vull dir, inclús crec que la pròpia circulació a les rondes es aniria disminuint en favor de la línia 9. Té un efecte multiplicador per tot el que us deia, vull dir que en aquest cas el resto de línies, en aquest cas o bé de Rodalies, o bé de metro, o bé de bus octogonal o del tram o de més, s'interrelaciona amb el qual anem potenciant el transport públic. Estem totalment d'acord, vull dir que el transport públic permet desplaçar sobretot amb una unitat un número de persones molt més elevat que amb una bicicleta. La bicicleta sí, però el transport públic estem totalment d'acord que és molt important. I és el que es deia, permet de desplaçar amb rapidesa. Quins seran els pròxims passos? La nostra idea és presentar-ho al resta d'associacions de veïns dels barris del districte per presentar aquesta proposta i per consensuar-la i millorar-la si cap. A continuació, presentar-la, en aquest cas, a l'equip de govern del districte i a partir d'aquí, amb les directrius que ells ens diguin, presentar-ho ja a l'Ajuntament i Generalitat. Creiem que és algo realment molt important i volem treballar perquè el barri especifiqui, però que sobretot també tinguem una línia nou potent i que ens ajudi a tots a estar millor. Res més, moltes gràcies. Gràcies, Salvador, Joan, per les felicitacions. La veritat és que bueno, les rebem amb molt d'orgull i molta gratitud perquè no sovintegen i bueno, moltes gràcies, la veritat, jo personalment estic emocionat perquè no m'ho esperava. Dit això, sobre la demanda de la línia 9, evidentment és un tema estratègic importantíssim pel districte i pel barri i el recollim i a partir d'aquí intentem impulsar-ho per desencallar un tema que fa massa temps que dura. I bé, ara seria el moment dels precs i preguntes que, bueno, si vols tu. La senyora Fontanals de Nadal? Tampoc. Vale. Em sembla que avui acabarem ràpid. Un que et diu com a nom instrumental mèdico? Tampoc? Vale. És que molts preguntaven temes sobre mobilitat, que ja han sortit. José Termini Grenon? Sí, ell, la pregunta que volia. Sí, si vols... Esperi un momentet, perquè queden menys. Amèlia Seguí? No. Manuel... Digues l'adreça. Sí, a veure, viu al carrer Eduard Fonseré. Bueno. Àngels García? Tampoc. Hi ha algú aquí que hagi escrit una demanda? Que acabarem abans. Eh? El senyor Boix i vostè. I aquest senyor. Però ja està. Faci vostè les preguntes que tenien. Comienzo yo todo el caso que este escrito ahí. Si bien se ha hablado ya en el plan... Acérquese al micro, que si no, no lo oímos. Si bien se ha hablado en el plan de movilidad sobre el tema, vivo en la calle Román Macaya, León 3, en la zona esa, y sí. Venimos solicitando hace tiempo zona de área verde de estacionamiento. Pero ahora hay un problema mayor, que si bien todavía no se ha instalado zona de área verde, se están instalando en la zona vehículos que llevan más de 6 meses parados. Inclusive hay furgones que lo utilizan para guardar muebles y trastos viejos. Entonces yo creo que el ayuntamiento debía tomar parte, si bien no está la zona verde, hacer algo para modificar esa conducta de que los vehículos se estacionen más de 6 meses en la calle. Ho recollim i ho mirem. Mirarem. Tengo los datos de los vehículos, si quieren. Ho mirarem, sí. Ens posarem en contacte. Aquell senyor d'allà darrere... Bona tarda, sóc Xavier Baró. La meva pregunta era,
He sentit dir que es vol fer alguna cosa respecte al tramvia blau, no sé quina, i la pregunta. Penso que el tramvia blau és un element de patrimoni ja, que s'hauria de respectar i no tocar amb res. Eh? I en d'altres coses més importants en les que invertir diners. I a més que això seria fer malbé un patrimoni. Eh? Penso que no ho sé què hi ha. Pel que sabem... Sí, digues, per... Tinc més, si vol ho anem per parts. Bueno, aquesta del tramvia blau es manté i tenim, bueno, ens han dit que si no s'està licitant, està a punt de licitar-se per poder-se fer el projecte bàsic per estudiar doncs, quines són les necessitats del tramvia, la via, com s'adequarà tot. Vull dir que la idea és mantenir el tramvia blau. I s'està licitant el fet de tirar endavant un projecte bàsic per poder veure quines són les necessitats i els requeriments per poder fer les millores oportunes a aquest tramvia blau. Quins problemes té ara? Amb això no us has... Em permetrà que no li digui tots, perquè si no igual no sortim d'aquí i sembla que hi ha gent que tindrà gana. Eh? Jo almenys. Jo que sàpigui no hi ha hagut cap accident. Sí, cap sí. Problema. En va haver un amb una noia que va sortir bastant mal parada, malauradament. L'accident va ser amb prou virulència com perquè aquesta noia en sortís amb una pèrdua d'una part del seu cos degut a l'accident. Eh? Vull dir, sí que n'hi ha hagut. En tot cas, fa uns anys... I d'ençà, la Generalitat, que és qui dona en aquest cas l'autorització pel funcionament d'aquest tipus de transports especials o diferents, diguem-li com vulgui, havia anat donant pròrrogues al funcionament. Però aquestes vies tenen una característica molt especial. Ho explicava aquest senyor que estava aquí, l'altre consell de barri, crec que era força coneixedor i segur que l'explicaria millor que jo. Aquests tramvies quan baixen van frenant en totes les diferents, els tres tipus de frenos que tens, els que es té els utilitza perquè com que té tant dependent doncs no hi ha manera de frenar-lo. Això fa que la via es vagi laminant, es vagi perdent. Això és té un gruix, aquest gruix es va fent més finet fins que deixa de tenir la funcionalitat, que és el cas en el que ens trobem ara. Per tant, s'ha de refer tota la via. Més enllà de refer tota la via, a més, Transports Metropolitans de Barcelona havia demanat poder fer una reforma en algun dels vehicles històrics perquè ja també tenien unes característiques, havien passat tot el temps diguem-ne, de vida útil, etc. Per tant, el que per una banda ha estat una necessitat, la de l'autorització necessària per poder-lo fer funcionar, que la Generalitat ja va dir que d'aquest any no passava, o es feia la reforma o no podria funcionar, que és el cas, es farà un projecte que li dona una visió més àmplia i per tant no només mirem aquesta necessitat de la via, sinó la seva ubicació en aquest moment a l'Avinguda Tibidabo, tant a la part diguem-ne més a tocar de la plaça Kennedy fins a la Ronda, com la part superior fins a la plaça del Doctor Andreu, com també l'emplaçament a la plaça del Doctor Andreu. Per tant, intentem fer un projecte el més ampli possible i que sigui de més futur. El que és important, i sembla que hi havia hagut algú que havia dit que era possible la possibilitat de que desaparegués, això està assegurat que es mantindrà, però necessitem fer totes aquestes actuacions, això implica un projecte, això implica tot un treball previ per després fer l'obra, licitar-la i poder-la executar. Sí, perquè veig que a més volen posar un carril bus en l'Avinguda Tibidabo per sí. Facilitar, no sé com... Sí, la idea és que sigui compatible el carril bus amb el tramvia. Vostès saben que el tramvia blau no funciona tots els dies, és el període no lectiu més els caps de setmana, aquells en què ens ho permet, ja saben que la climatologia també és adversa, en aquest cas amb el tramvia. La idea seria un règim de funcionament molt semblant al que tenim en aquest moment i per tant podríem fer-ho compatible amb l'ús més intensiu per part del bus i de les línies de la nova xarxa que es comentava fa un moment aquí amb el tramvia blau. Bé, és bo doncs, que es mantingui. De tota manera, el risc penso que és més alt en els trams que no en el tramvia blau. No? Segona pregunta. El carrer Josep Garí s'ha entalat de l'ordre d'una vintena de pins
no sé per què, perquè a més són arbres que estaven molt saludables, era un reforç contra la contaminació del trànsit a les rondes i alhora sobre el soroll. Per què s'han talat aquests arbres i amb quina finalitat? Allà que vol fer alguna cosa, perquè són a verda. Llàstima que en aquests moments estaven, ens acompanyaven els companys de Parcs i Jardins que ens han presentat la reforma de la plaça de Ferran Casablanques i segur que ells tenen més informació que jo sobre aquest tema. En aquest cas, sempre hi ha un treball per part de Parcs i Jardins de visualització dels arbres. Si s'han talat és perquè hi havia alguna raó, i alguna raó és simplement sobre els propis arbres, haurien de tenir una malaltia. N'estic gairebé segur. No li puc assegurar perquè no tinc la informació. He deixat la pregunta, sisplau, que em contestin per escrit. Efectivament. Vale. I, en tot cas, la voluntat sempre és de reposar-los. Triguem una miqueta, no som ràpids en la reposició, però sempre els reposem. Si reposen, tampoc tinc res a dir. A veure, si és així. I una tercera ja per acabar. N'hi havia dues, n'hi havia dues descrites. Aquesta seria complementària aquesta de la tala contra la contaminació de les rondes. Està pensat en algun moment que es cobriran les rondes, almenys en aquest tram des de Alfons Comín fins a la Cosmo Caixa? Això piano, piano, Torno molt ràpid. Ja, vostè sap que s'estan fent algunes zones a la ciutat. A nosaltres, en el que és el tram de Sarrià-Sant Gervasi, ja hi ha un 40% cobert. No és el 100%, però tampoc és el 0%. Hi ha un 40% i la previsió és anar venint, com deia el conseller, piano piano, venint des d'Horta cap aquí i en algun moment ens tocarà també cobrir alguna zona de Sarrià. Però, com vostès saben, perquè segur que ho han llegit igual que la resta, aquestes són actuacions molt costoses econòmicament, molt difícils tècnicament, perquè es fa mantenint el funcionament de les rondes i, per tant, es treballa molt de nits, es treballa en algun moment puntual amb talls molt específics. Doncs millor que vostè, no ho diré. La voluntat hi és. Per tant, la voluntat hi és. Que sigui aviat. Bé, el senyor Boix, sisplau. Més que una pregunta, serà una petició a tenir en compte. El gimnàs del nostre barri està al Putxet, però és el que utilitzem la majoria de gent que anem al gimnàs municipal, anem al Putxet. No? Aleshores, els matins està ple, pleníssim, de persones com jo de la tercera edat que hi anem, no? Moltes vegades podem agafar el bus del barri que ens hi porta i si ho programes bé, precisament va planíssim aquest bus del barri. Deu ser el que més ple, perquè a més a més hi ha una escola municipal que també les mares amb els cotxets al matí va planíssim. Però no parlo del bus, parlo de lo que la majoria utilitzem, ja dic, són persones grans, són les escales mecàniques del carrer Bertran, que cada 2x3 estan aturades i les avaries, una va durar més d'un mes. I la gent doncs, acaba dient que no va al gimnàs, no, per què? Perquè arribar allà dalt, esclar, ja arribes esbufegant. Demanaria, sisplau, que vigiléssiu el manteniment i que això es reparés sempre el més aviat possible. Res més, gràcies. En aquest cas, tota la raó. En som plenament conscients perquè realment ens donen molts mals de caps. És veritat que hi ha hagut alguna actuació correctiva per algun tema fins i tot de mala utilització, però la majoria de vegades són temes del propi funcionament. Fins a tal punt, no només malauradament en aquest tema, no només aquí a Sarrià-Sant Gervasi, sinó a altres llocs de la ciutat, hem hagut de rescindir el contracte amb l'empresa que ens feia el manteniment, perquè no n'estàvem satisfets, no n'estem satisfets. Ara mateix li hem donat l'encàrrec a una nova, tot just ha començat. Evidentment, nosaltres intentarem que aquestes, en la vessant, diguem-ne, del funcionament, les posin al dia el més ràpidament possible, perquè
És veritat, no pot ser que tinguem aquestes avaries tan contínues, tan mantingudes i sempre amb el mateix tema. Vull dir, en som coneixedors i en aquest... tota la raó, no, res més a dir. Gràcies. Res més a dir. Aquesta senyora vol fer una pregunta des de fa 2 hores. Jo ja no l'he escrit, però és que no ho sabia que s'havia d'escriure. Jo volia només parlar, perquè hem demanat per escrit molts veïns de Jaime Càncer, Bellesguard, Valeta d'Arquer, que ja al dipòsit del rei Martí Alomà no s'ha obert la part exposada, però darrere hi ha uns jardins, bueno, uns jardins, un tros de bosc que és... no s'utilitza per res, està tancat amb una verja i ens agradaria fer-ne ús pels gossos, perquè precisament els gossos no anessin als parcs i fessin malbé les plantes, a veure si aquest tros el poguessin disposar de zona verda per passejar aquests gossos que van pel carrer o que tenim que anar als parcs i bueno... Ara no se'n fa res d'això, està tancat i no serveix per res. S'ha fet una poda en allà, s'ha netejat, però ha tornat totalment, a créixer. Totalment, totalment. I després, això s'ha fet per escrit de tots els veïns de la zona. Ho coneixem. M'han enviat a mi perquè demanés a veure si hi havia alguna aquí tenim resposta. Aquí tenim un problema de seguretat en aquest moment. Aquest jardí, com vostè sap, que dona la connexió entre Jaume Càncer i la part, diguem, de la zona de carrer Bellesguard, en la part que toca a Bellesguard precisament no té valla de seguretat i per tant aquí amb el desnivell que hi ha entre el que és el propi jardí i el carrer, la gent podria caure. Nosaltres com a espai públic estem obligats a donar aquest element de seguretat. Estem buscant econòmicament la possibilitat de fer-lo. És un projecte que és gran l'entorn i és car. Econòmicament és alt. Estem intentant-ho fer. Mentrestant, el que sí que ja estem a punt de licitar o estem licitant són les escales entre Bellesguard i justament aquella zona de dalt del dipòsit del rei Martí, que ara mateix només estan amb la zona, amb el que és l'encofrat, el que seria la sortida. Les adequarem, els hi donarem una presència adequada, però no tenim la disponibilitat econòmica per poder fer l'ascensor, que era també una altra de les peticions que teníem. A més, algunes millores en el dipòsit que van quedar per fer. Aquesta és la disponibilitat econòmica que tenim. Estem intentant buscar per la resta. En aquest moment, la raó per no poder-lo obrir és, ja li dic, és un tema de seguretat. No podem donar obertura a un espai que no compleix amb uns requisits mínims que en aquest cas no el compleixen. Potser posar una tanca o... És que qualsevol actuació d'aquestes, perquè són molts metres, se'n van molts diners i, bueno, és igual, aquí cadascú té, però en aquest moment no disposem dels diners. I després només afegir que el carrer Infanta Isabel s'ha de vigilar perquè o sigui, tots els arbres tenen... Així de plantes que han crescut, no està net aquell carrer. Bueno, en algun altre consell de barri ho hem explicat. En aquest cas, ara mateix no visualitzo aquells escocells, però és veritat que des de l'Ajuntament hi ha un camí iniciat que és que els escocells, la paraula que s'utilitza o el verb que s'utilitza és naturalitzar-los, els escocells, a més de ser l'espai pel tronc de l'arbre, incorpori algunes plantes, diguem-ne, més salvatjades o no sé com dir-li, que no tinguin tant de control. Per què? Perquè hi ha tota una teoria, ja sap que això també va a modes, en tots els àmbits va a modes, en aquest també, permet que tant una part de la fauna, petita fauna, estic parlant de... Sempre posen el mateix exemple, les papallones, l'utilitzo molt i segur que me'n sentiran a parlar, però també hi ha altre tipus de fauna i tal, que els hi permet amb elles també tenir uns hàbitats. Això també ens redunda, com abans explicàvem el tema de les superilles, en el nostre benestar, no? Aquesta idea d'estar més a prop de la natura, de la naturalització en l'espai públic. Aquest és un camí que s'ha començat. Estem en proves, hi ha petites zones on s'està aprovant, jo diria que el carrer seu és un d'aquests i hem de veure com evolucionem. Si funciona, el que es vol és extendre-ho, si no funciona, perquè trobem evidentment coses que no estan pensades quan fem un projecte, doncs tirarem enrere. Però ara per ara la idea és mantenir-lo i anar-lo
no deixarem que creixi eternament, sinó no anar-lo tallant com abans, que teníem una feina més sostinguda en el temps. Bé, aquest ha estat l'últim punt de l'ordre del dia i només recordar-vos que aquest dissabte comença la Festa Major de Sant Gervasi. Bueno, dígalo ahora, pero ya, vale, se le contestará. Sí, sí, pues se le contestará. Muchas gracias por su asistencia. Vale, y de aquí 5 minutos tancan la puerta del jardín.